Nicola. Ya está Mateniano. Faig una presentació. Vale. Això és pels comentaristes, els hi dono. Hola. Comentaristes, això... Sí, tu. Hola? Va, això? Hola? Hola. Hola, benvinguts al segon torneig comarcal de FIFA. Tenim aquí els equips guanyadors. Aquest any farem dues semifinals i una final. I esperem que, bueno, que el guanyador... que disfruteu, vaja, amb aquest torneig. El guanyador s'emporten unes cadires. Res, aquest any ho hem organitzat conjuntament amb l'UBIC, des del Vic Jove i l'UBIC hem organitzat aquesta competició, que, com deia, és la segona edició, i res, donar-vos la benvinguda. Els participants ja coneixen les normes, hem fet unes fases prèvies allà al Vic Jove, per tant ja coneixeu les normes. L'única diferència respecte al que hem fet fins ara és que els partits són de 7 minuts per cada part, i en cas de que empateu, feu pròrroga i penals, d'acord? I res, us desitgem molta sort, esperem que disfruteu el que esteu aquí de públic, i recordar-vos també que fem la retransmissió per Twitch, amb Andrúlic, i res més per part nostra. Moltes gràcies i a disfrutar. Se'ns està enfocant? Molt bé. Hola, se'm sent bé? Sí, perfecte. Doncs jo sóc en Drúlic, creador de contingut en FIFA en català, i m'acompanyen a la meva esquerra en Pita i a la dreta en Pol, i comentarem la primera semifinal, que la jugaran un equip amb un grandíssim nom, que tots els que hagueu fet alguna petxanga de futbol un divendres a la nit, segur que us el sabreu. Avui la petxanga serà de FIFA. Tenim el Marc López i l'Eduard Castellà dins del Minabo de Kiev. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies. Que jugaran contra un equip amb un nom no menys original. En Miquel Gual i en Ferran Dansell juguen al Drink Team. Un altre aplaudiment, sisplau. I fins i tot jo diria un brindis. Tenen hooligans aquests, veig. Sí, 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 veig tenen que venen preparats. Tenen hooligans. Ens agrada, ens agrada. Bueno, aquí ara hi ha el puto anunci. Ben parit, això, de l'estream. Mira, fixa-t'hi. Sí, sí, es veu perfecte. No entenc per què no veus el xat, tio. Tan fa, sense xat. No, el fotem al mòbil i ja està. És una altra opció. Com en la majoria de tornejos del FIFA, veig que juguen amb el 90 de mitjana global. Tots els jugadors, encara que escollin el Mallorca o el Madrid, seran igual de bons. Això equilibra molt les coses. Anem a veure quin equip és cadascú. Veig un Sevilla per aquí, ojo, Ocampos. Home, bé, m'agrada. Hi ha classe, hi ha classe. Ocampos està bé, Okundé. Diego Carlos. Diego Carlos. A la porteria vés a saber... No, bueno, Bono, no? És titular. Bono titularíssim, Bono, no? Bono titular. Titularíssim, Bono. Al mig camp veus, ja em falla. Qui hi ha? Mira, al final sí que hi ha un Madrid, per aquí. Madrid, no. Sí? Sí? Sí, ui. Els del Madrid sou els del Nava o els del Drink Team? Drink Team Barça, no? Ai. Doncs llavors estem començant al grup 2. Ah, va bé saber-ho, això. Estaria bé, sí. Estem començant per la semifinal 2, llavors? Vale. Cap problema. S'han canviat els equips. Cap problema. Freestyle. Fantàstic. Perfecte. Per tant, sí que tenim els Mirabo de Kies, però els altres sou en Goffy Squad. Per tant, us torno a presentar, sou en Sergi García i l'Enrique Seco. Un aplaudiment, sisplau. I disculpeu.
València, ah, Sevilla, Sevilla-Madrid. Sevilla-Madrid. Sevilla-Real, Sevilla-Betis. Ojo, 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 ens agrada. Betis, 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 ui, va, derbi, sisplau. Ui, ui. Ai. Ai. Ai, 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 el PSG. Ai. Ai, el PSG. Ai, que veig en Messi per aquí, eh. Messi està una mica coja, últimament. Ai, no. No passa res, hi ha Mbappé. Mbappé, Kylian. Bernat, aquest no juga pas. Di Maria titular. En Bernat, aquest no juga pas, no? Això és important, eh? Si juguen amb clàssica, alternativa... Sí. Aquestes coses denoten la persona, eh? De veritat que denoten. I la gent que jugui al FIFA ho sap, encara que no digueu, ho sabeu. L'alternativa o clàssico judo. Tu en què jugues? Jo sóc clàssico. Gràcies. Jo sóc clàssico. Jo també. Jo sóc clàssico perquè... Home, clàssic tota la vida. Bueno, ves no juguin fins i tot amb controls canviar, personalitzats, eh? Vaig canviar perquè, clar, quan jugava al PES de petit, era amb el quadrat. I això era l'alternativa, com si diguéssim. Tenim al xat una noia que em diu a veure Drulic, que estés com tu saps. Farem el que podrem. Hem vingut a jugar. Bueno, juguen els altres, nosaltres a parlar. Ho intentarem, no? Pito, vols dir alguna cosa? Veig aquí que estàs... Sí, que tenim els micros nosaltres. Bueno, no us preocupeu, vull dir, vosaltres endavant. En Pito està callat. Jo he de comentar que també sóc del Clàssico, qui jugui amb alternativa és que jugava molt al PES, sí? I no sí, ens agrada. Sí. Aquí som de FIFA. Som de FIFA. El PES l'any passat i res, caqueta. Sí. Ara millor. Aquest ara any... E-Futbol es diu el què? El PES. El PES es diu E-Futbol? Sí, i és un joc incomplet, encara no l'han acabat de treure. Ah. I estem a finals de febrer. Ja. Perfecto. Estupendo. Perfecto. S'ha de dir que el FIFA també fa 3 milions d'actualitzacions, però... Bueno, sí, i 3 milions de milions d'euros que guanyen. Sí, traient el mateix joc cada any. Sí, correcte. Però bueno. Aviam, anem a veure... Bueno, veiem aquí un 4-2-3-1 per part del Madrid. Amb Benzema en punta, Hazard, Kroos i Bale de mitges puntes i extrems. Podríem dir que juguen amb les estrelles, no? Perquè... Sí. Si Courtois i Lunin són igual de bons, que es juguin amb Lunin. Com ha dit l'equip? O sigui, entenc que tu ets l'altre, no? I no et deixen... Heu fet l'ajustes de mando. Ajustes de joc i escollir costat, entenc. Clica tu. En vez de que cliquin ells, clica tu. Aquí a direcció d'equipo. Això també és una bona opció. A veure. Tireu enrere, doncs. Tireu sí, enrere, torneu a començar-ho. Sí. Mireu de posar-vos bé amb els... Més enrere. Aquí. Més enrere. No. Aquí. Ara. Vale. Dos a cada banda, si pot ser els dels equips. Sí. A veure, estan fent el joc, el típic joc aquest de... Va, aviam. Qui juga a l'esquerra, qui juga a la dreta? Vermell i blau, groc i lila. Vale, ara sembla que els ajustaments ja estan fets. Raquel, el que ha passat amb el meu micro és que som tres persones i hi ha dos micròfons. ens l'anirem tornant, no patiu. I si no, cridarem. Tornem a tenir aquí la selecció d'equips, Madrid i PSG. Ara sí. Ara sí. Tots els jugadors són on toca. Perfecte. I ara falta que escollin els futbolistes que volen. 3-4-3. En aquests FIFA les defenses de 3 van molt bé en el competitiu. Vols dir, però, que no triaran un amb 3 puntes? Doncs de moment no estan triant doble punta, però sense extrems. Sense extrems, eh? Bueno, clar, Neymar, Emassió, Mbappé, Emassió. Ojo, però tens de carrilers a Hakimi i Bernat. Bernat no sé si jugarà. Maestro Kimpembe per Ramos. Aviam com queden les alineacions al final. Xavi Simons, no veig Xavi Simons ni convocat, eh? No, Xavi Simons, després del que va fer a la Copa de... Hòstia, el penalti aquell, crec que els hem picat, eh? Xavi Simons revulsiu. Xavi Simons convocat. És com el Gullit a Fendal. Icardi també. Una miqueta. Sí. Veiem aquí... Mbappé, Massió, Neymar en punta. Em sembla bé. I molts carrilers, eh? És una mica sorprenent, perquè normalment sí. Neymar fa com molta màgia pel mig, però ells saben el que es fan, que són els que es juguen bé, eh? També t'ho diré. Vau veure l'altre dia el Madrid-PSG? Sí, i tant. Què en penseu? Que Messi va jugar millor del que diuen, però com sempre va fallar penalti. Bueno. I que Mbappé va jugar pitjor del que diuen, però va marcar l'última, que és un autèntic golaç. Bueno, aviam, jo penso Ronald. Que Mbappé va fer un molt bon partit, però va faltar ficar-ne més. Sí. Messi, eh? Sí. Sí. Si no fos per Courtois, el Madrid feia 4 gols en contra, claríssim. MVP total. Veurem si Madrid o PSG és aquí qui acaba guanyant. Aviam si... Hauríem potser de passar un temps, no? Hauríem de passar un temps potser de la
Sí, hauríem d'anar una mica per feina. Anem on time, perquè el primer partit començava un quart, són un quart i dos minuts. Perfecte, vinga, veiem aquí l'escalfament. Anem perfectament bé. Som-hi, som-hi, som-hi. Himne, no sé si per copyright... Sí, no sé si ens poden posar música des de la sala de màquines. Mira, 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 ens han sentit. Funcionen els mandos? No funcionen? Ep! Se nos fue. Ara! Ara sí. Vinga. Començarem doncs, el primer partit. Recordem Dinamo de Kiev contra Gofio Squad. Madrid contra PSG. Partidàs. He vist un alternativo i un personalizado, eh? Sí, el de personalizado hem vist abans el que han trigat tant a editar. Ah, amigo. Aquest no, vés a saber amb què xuta. Tenen el truc. O amb sí. Què la passa. Tenen el truc, ho veig. Jo espero que el que s'hagi canviat sigui el tema de les entrades. Sí, no, el que no s'ha tret és el so del Paco i el Manolo Lama. T'haig de confessar que no he jugat aquest FIFA. El FIFA 22 no hi he jugat i no sé com... Bueno, jo el veig igual que el 21. Els porters no paren una merda. Bueno, els migcampistes no defensen. Casimiro, ojo. Però com que en aquest cas la feina la fan els nostres jugadors, doncs ja està. Bueno, doncs estem pilota aquí. Pilota per Verratti, l'obrirà, doncs no, mitja bota, deixa enrere per Gueye. Gueye per Messi, Messi és a la frontal, ojo, la deixa per encara, Neymar. Ojo, obre banda, enganya. Neymar dins de l'àrea però acaba anticipant Àlava i la roba. Surt el Madrid per primera vegada, fent mitja volta al central, la deixa per Marcelo. Marcelo opa, de nou per Àlava, però s'equivoquen. Atenció amb Mbappé, que veu a Messi, Messi podria xutar. Bona parada, bona parada, bona parada. Bueno, un minut 4, comença a atacar el PSG. Em recorda el partit d'aquest dimecres, eh? La té Messi, recupera. Ara Neymar. Al centre la recupera el Madrid, aquest és Bale. Recordem que juguen amb Bale. Bale, sí. Que rebenta la cara de... Messi? Era Messi? Sí. Deu tenir ràbia. Sembla que sí que era Messi, sí. Pilota a la banda, la recupera ara el PSG, aquest és Mbappé des de la banda dreta. Ui, ui, veig que avança corre ja. Avança metres, arriba a zona de tres quarts. Tortuga. La deixa pel lateral Hakimi, que enrere per Wijnaldum, l'holandès veu a Messi, novament a la ojo. Frontal, quina màgia que fa l'Argentí, mare meva, i l'acaba recuperant. Jo he vist una mica de falta aquí, eh? Jo he vist una mica de falta, eh? Poc contacte, poc contacte. Jo he vist una mica Hazard de falta. Per Modric, el Madrid ho prova ara. Se'n veuen els colors a mi, eh? Perdó, eh? Ja, se'n veuen els colors, eh? Clarament. Atenció a aquest passe, avantatges per la defensa del PSG. Donnarumma amunt. Han triat Donnarumma, eh? Donnarumma abans que Keylor Navas. És un debat que actualment s'està portant. Keylor Navas, a mi m'agrada molt, però Donnarumma és altíssim al FIFA. També s'ha dit que em sembla molt bé al FIFA. Ojo! I atenció, aquesta pilota per Wijnaldum és dins de l'àrea. Podria xutar o fer el passe de la mort. Oh! No. I acaba xutant, però la refús el porter. Atenció amb el refús. Hi ha tres intents de xut que el Madrid ha pogut refusar. Això sí que s'assembla bastant al partit de l'altre dia, eh? Mbappé qui la torna a tenir a la frontal de la gran. No, no. Retalla, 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 gira sobre si mateix, acaba xutant i Courtois corna una altra vegada. No, no, no distingeixo un Courtois, el veig com del PSG. No sé si sóc jo, eh? Però... No veus bé la diferència entre negre i blau marí? No, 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 la veritat és que deuen ser les ulleres, eh? Al final són dos equips que s'han format a base de diners. Sí, no, no, totalment. Bona aportació, Pita, gràcies. Veiem que el PSG domina fort. Com el partit de dimecres. De moment és que he xutat 4 vegades en 15 sí. Minuts. I ara Mbappé que ho torna a provar, és a la línia de fons, al centre enrere, refús la defensa, Wijnaldum torna a provar, fora. Va, el Madrid torna a recuperar la pilota. De moment la treuen de l'àrea i poca cosa més. Estan traient galledes, però ja sabem que el Madrid, el que en té una, la marca. I justament és Benzema qui s'apropa a l'àrea rival. Arriba a línia de fons, retalla, prova el centre, atenció, Bale, rematada de Bale! Ui! La càmera ens ha enganyat, la càmera ens ha enganyat. Estaves a punt de celebrar-lo, eh? Minut 17 i el Madrid que ha tingut una oportunitat claríssima. El PSG l'envia ara cap al mig del camp, Bernat la baixa i Verratti que la perd. Casemiro a la banda per Carvajal. Carvajal avança metres, podria centrar, té temps per pensar. Quina defensa més permissiva. I el centre acaba a les mans de Donnarumma. Sí, això no és gens fàcil. No és fàcil. Si han arribat a les semifinals vol dir que s'entenen, però és cert que és tot un món això de jugar entre dos. I atenció que aquesta pilota se l'acaba quedant al PSG després d'un refús del Madrid. Messi fa molt de mal, eh?
I atenció amb aquest centre que refusa Militao. Però la pilota acaba a les mans d'Mbappé, que xuta els núvols! La tercera graderia! Inconcebible. Com veus Drulic tu a Messi aquest any? Messi al FIFA aquest any, què tal? Messi al FIFA sempre és bo, Messi al PSG fa llàstima. Però he vist que li ha baixat el ritme, 85 o 84 o alguna cosa així. El ritme no és tan important. El ritme no és tan important. Segueix tenint molta agilitat, sí. És el que té més compostura i definició, va de puta mare. I pensem que aquest FIFA es basa molt en el xut de fora a l'àrea. Al mig del camp a rebre la pilota, l'obre per Vinícius, Vinícius que podria accelerar, veu a Modric a l'espai, i atenció a Modric, però Marquinhos surt al tall, no se la queda Modric, Modric a la frontal i l'acaba recuperant el Madrid. El PSG. Juga Neymar, hi ha hagut una falta, la tira llarga per Messi però no hi arribarà davant d'Àlava, la recupera un altre cop Neymar, va sol. Neymar és a la frontal, retalla, prova el xut amb Berraú a les mans de Courtois. Aquest any els xuts amb Berraú des d'aquesta distància fan molt de mal. Recupera el PSG una altra vegada. I atenció amb Berratti que també fa cabrioles, la deixa per Wijnaldum. Wijnaldum, que podria centrar o xutar, el passe enrere i la torna a treure el Madrid. El Madrid l'està salvant moltes, però atenció aquest refús que queda mort i Courtois. I finalment el gol! Gol! El PSG fa el primer i quan diem el PSG volem dir el Minabo de Kiev. Gol de Minabo de Kiev que s'avança contra el Gofio el Squad. Bueno, pues sí, al final... Al final ple de rebots aquí, bueno, un gol de FIFA podríem dir. Portaven molta estona intentant, hi ha hagut molts rebots fiferos. És un gol de FIFA, aquí DJ Mario hagués trencat alguna cosa, ja t'ho dic jo, eh? Vull dir. Això honora els nostres concursants que realment no han ni cridat ni s'han cagat en res. Jo quan jugo em cago bastant al FIFA perquè sí. Hi ha jugades que fan molta ràbia. Ho hem vist, Drulic, en algun directe, ho hem vist. Benzema, que gira, intenta en passa però talla o Wijnaldum. Wijnaldum torna a avançar metres amb un passe en llarg per Neymar, crec que no és fora de joc i controla. Hòstia. El brasiler, té temps per pensar... I el segon! Crec que has cridat massa aquest gol. Sí, eh? Hem cremat el so. Però gol de Neymar, gol del PSG, un altre gol del Minabo de Kiev. Ha patat una mica, vist, eh? Molt bé, bueno, molt consistent el PSG en aquest partit, eh? Sí, estem veient també com destaquen els tres de davant per la seva velocitat. Amigo, clar. Kobe, aquí un jefe, podríem dir, eh? Sí, està un aquí jefe Kobe. Que no ha pogut assistir no a la balada d'avui. Però bueno, a la pròxima hi serà, eh? Esperem. A la pròxima hi serà. Mentrestant, si volem que el Madrid sigui a la final, s'han de posar les piles, però la torna a perdre, la recupera Bernat. Bernat per Messi. Messi que s'atura, retalla sobre Marcelo. Bernat no hi pot arribar, la recupera el Madrid. Atenció que allà un mando amb bateria baixa... I això sempre porta problemes. De moment és Bale qui té la pilota, perillós. A punt de creuar la zona de mitjos. Vinícius. Acaba veient a Benzema. Veig Vinícius a la banda, veig Vinícius allà obert. Ojo, Vinícius. De moment qui acaba trobant és a Casemiro, però s'anticipa Berratti. Berratti enrere per Kimpembe. El francès busca a Gueye. Bé, veig... Molt bé, aquesta defensa. I busca a Wijnaldum. Molt segura la defensa molt bé, del PSG, la veritat. PSG, i Wijnaldum que veu a l'espai a Neymar. Pot tornar a fer mal al brasiler. Té davant seu Àlava, el supera per velocitat, prova el centre, rematarà bé, si no, refusa molt bé el central Militao. No sé, he vist Luc de Jong per un moment. Quina xilena que va fer ahir, per favor. Sí, eh? Llàstima. Porta dos, eh? No les acaba de fotre, però ben pensades. Segon córrer del partit, prova el centre el PSG i la pilota que se'n va novament a corna. Tornarà a picar-lo aquest cop Neymar. És una matralleta, això, eh, el PSG. Minut pràcticament 40. Si el Madrid fa un gol abans del descans, hi ha eliminatòria, eh? El FIFA és molt capritxós. I de moment poden tenir un contracop. Falta? És Vinícius és qui té la pilota. Allà accelera el brasiler. Canvia de banda per Bale. Bueno. La baixa i la deixa per Militao. Està bé. Molt amunt, per venir d'un córner en defensa. Bernat, però combina Bernat? Amb Bale. Bale per Militao. Militao és dins de l'àrea, rival, i prova el xut amb l'esquerra molt obert a les mans de Donnarumma. Qui ha xutat? Qui era el que ha xutat? Era Casemiro? Segons el FIFA, baix a l'esquerra, deia Militao. A mi m'ha sorprès que fos ell. Era Militao, jo crec, perquè era un xut amb l'esquerra bastant peix, eh? Sí. Si hagués sigut Bale, l'esquerra de Bale, aquí la culpa és del jugador i no... Sí, sí. I no de l'usuari que mou el mando, perquè aquest xut, Militao, pobret, eh? Podem fixar en els jugadors, que els que van perdent estan una mica més endavant. Sí, no? És la posició de concentració. I atenció amb aquest centre de Hakimi, la refusa novament la defensa del Madrid. Modric per Bale, Bale per Hazard, però s'anticipa Berratti. Quina feina que està fent Berratti i quin túnel que acaba de fer Berratti. I atenció amb Neymar, que veu a l'espai a Messi, dins de l'àrea. L'argentí supera Àlava, però el xut i corta a corna. Oi,
Ha pecat d'individualisme aquí, potser. 46, de fet hem acabat el temps afegit, però ja temps de centrar el córner i la refusa al Madrid. Veurem si arribem al descans. L'última? En aquest precís instant, el Madrid té temps d'empatar, perquè el FIFA, insisteixo, és molt capritxós. Bona primera part, però, Molt bona primera part. Ha set una sèrie total de part del PSG. Totalment. És a dir, del Dinamo de Kiev. Sí. Realment molt segurs en defensa, moltes oportunitats en atac, però el Gofio Squad sempre pot remuntar. El FIFA, insisteixo, és molt capritxós i si fan un gol als primers minuts, sembla que s'estan plantejant un canvi d'alineació i que buscaran efectivament ser més agressius i sumar gent a l'atac, ja no tenen res a perdre. Tu ho has dit abans, això dels tres defenses en el FIFA 22 és... Va molt bé. Està molt xatat, Si tens... Però de moment estan tornant a notar per una 4-3-3. Bueno, juguen a l'engany. S'ho pensen. Juguen a l'engany. Són jugadors d'aquests que juguen a l'engany. Bueno, i el cas dit tu, Druli, que abans de començar, que el FIFA 22 els migcampistes no defensen, aquí han pogut veure un molt bon treball de Berratti i de Wijnaldum. Però aquesta feina tan bona s'ha de dir que ha sigut per part dels jugadors del Dinamo de Kiev, perquè si no els haguessin seleccionat, ja et dic jo, que no haguessin baixat a defensar. Totalment. Perquè el FIFA aquest any, la CPU, els migcampistes es queden a Pequín. Sí, també és veritat. Bueno, doncs 2-0 la primera part. A veure què ens depara aquesta segona. Bueno, tal com n'han fet dos a la primera uns, també poden fer-ne dos a la segona els altres. Això sempre és el que deia Luis Enrique, justament quan havia de jugar contra el PSG. Pilota per Marcelo, Marcelo per Kroos, Kroos per Benzema, el Madrid que buscarà un gol ràpid. De moment, ui. Vinícius és dins de l'àrea rival, podria xutar o retallar. Veurem què fa, acaba xutant a les mans de Donnarumma. Minut 47 i el Madrid que té una nova oportunitat, la més clara des d'aquest xut de Militao. Potser el més clar ha sigut el cop de cap que ha anat a fora, ara que ho penso per això. I el Madrid de moment que torna a tenir la pilota, aquest és Modric, que podria veure a Vinícius a l'espai. Vinícius torna a ser dins de l'àrea, retalla. Retalla novament i prova el xut al cap del defensa. Recupera, per tant, el PSG, aquest és Wijnaldum. El Dinamo de Kiev, si fa el tercer, mata l'eliminatòria. Però no hauríem d'especular, tampoc. I mira que Neymar vol fer la feina ràpid. Neymar gira, mare meva, quin gir. Prova el xut, refús la defensa del Madrid. És a dir, del Gofio Squad. Que la deixa ara per Militao. Militao busca endavant a Vinícius, però s'anticipa molt bé a Achraf Hakimi. El lateral la deixa per Mbappé. Poca cosa d'Mbappé, no, en aquests minuts, de moment? Sí, poquet. També s'ha de dir que Gofio Squad s'hi ha enxufat fort. Està trobant molt bé Vinícius a la banda sol. Falta acabar de fer aquest últim passe. De moment és Modric qui arriba a línia de fons. Retalla molt bé. Torna a retallar. Atenció, que ara podria... Han deixat... Oh, acaba refusant el central del PSG. És corna, primer corna del Madrid, em sembla. Primer corna pel Madrid, efectivament. Minut 53, primer corna del Madrid, rematada i el... Ui! Surt a fora per molt poquet. Torna a ser corner, segon corner del Madrid, segon corner pel Gofio Squad. S'entren buscant a Casemiro i refusa la defensa del Dinamo de Kiev. Aquest és Benzema qui té ara la pilota. La deixa per Àlava, el central no pot passar-la i aquest és Mbappé. Com deia en Pita, recupera el PSG, aquest és Neymar, el passe... Que té la sort del rebot. Ha sortit bé, té la sort del rebot. I molt bona deixada de cap per Courtois. I la pilota acaba a les mans de Courtois, efectivament. Minut 56. Cada vegada queda menys temps, però el Madrid està posant-hi moltes ganes. Està fent una bona l'actitud internada. L'actitud és la que toca, Molt bona circulació d'Àlava, la deixarà per Bale. Bale fa un molt bon gir, però en centre segon pal i podria arribar Modric. La treu molt bé Hakimi. L'àrbitre no ha dit res, aquest és Kimpembe, el central francès se l'emporta a la banda, accelera i acaba buscant a l'espai a Mbappé, però sembla que Marcelo anticipa molt bé. I aquest és Militao. Vinícius s'equivoca en l'entrega, l'agafa Neymar, de brasiler per brasiler, però això no és la selecció ara. Juga pilota Messi. Per Messi. La té l'argentí i molt bona feina d'Àlava un cop més. Messi no pot amb Àlava, No, es nota, molt bé es nota el físic Gofio Squad en defensa. Però molt bé, novament, Dinamo de Kiev en defensa. Hakimi, que la recupera, però s'equivoca amb el gir, la té Vinícius. Vinícius encara a Hakimi, és a la frontal, prova el centre i la refusa novament la defensa del PSG. Molt segur el PSG. Els hi falta entrar més fort els davanters del Madrid. Sí, Benzema no està acabant de pessigar l'àrea petita. I atenció que Messi torna a trepitjar frontal. Molt bé, Àlava, novament. Molt bona feina ara del Madrid en defensa. S'ha notat un molt bon canvi a la segona part per part de Gofio Squad, amb defensa sobretot. Però atenció que Neymar podria fer el tercer. No, s'anticipa molt bé Militao. Que s'equivoca en l'entrega, aquest és Gueye, que té opció de xut. I Courtois. Ho ha pensat, No s'ho ha pensat. L'envia a corna. Guanyador de la Copa Àfrica, Sí. Certíssim. Amb Senegal. Atenció amb aquest centre de Neymar, buscant el punt de penal. Algú la refusa com pot. La defensa del Madrid, la pilota acaba a les mans de Courtois, que la deixa en curt. Passe arriscat.
i finalment la pot treure, crec que era Benzema, la pilota arribarà a Bale, Bale pot accelerar, ha creuat ja quin la canvi divisòria. De Bale. Minut 67, si Bale aconsegueix un gol, el Madrid és dins. Bale de moment la deixa enrere per Carvajal, el lateral dret avança metres, provarà el centre? Doncs no, de moment se'n va cap a dins, finalment però el centre amb l'esquerra la refusa, la defensa del PSG, molt bé Bernat. Pilota per Berratti, quedarà llarga, recupera Casimiro. El migcampista la deixa novament per Carvajal, que podria tornar a provar el centre o potser un passe en cura enrere. No, busca punt de penal, refús la defensa del PSG. Imperials els centrals de PSG, també, amb els centres. Grandíssima la feina defensiva del Minabo de Kiev. De moment és Neymar ara qui l'emporta cap a la zona de tres quarts. Neymar busca Mbappé i el francès que la regala a Courtois. Això gairebé sembla un passe entre futurs companys d'equip. Sí, vull dir... Ha sigut bastant, bastant... I atenció que Neymar busca un passe, s'equivoca. La torna a agafar Alaba, Alaba per Casemiro i aquest és Wijnaldum que la recupera. Novament Messi, retalla. Messi torna a retallar. Que bonic que ho fa Messi i a les mans de Courtois el xut. Minut 73. Tornem amb la pressió del PSG de la primera part. Efectivament, el PSG no vol especular, està pressionant molt bé, s'està sentint segon defensa, busca el tercer... Però de moment el Madrid torna a tenir la pilota. Un gol i es fiquen al partit al Madrid, un golet. Un sol gol és ja un xut amb més fortuna. I atenció que podria arribar en aquesta jugada. És Bale a la frontal, la deixa per Benzema. I el Francesc que xuta ja el gol. No! No! Ens ha tornat a enganyar la maleïda càmera. Ancelotti amb la cella no s'ho creu, No s'ho creu, Ha sigut corna, això vol dir que l'ha tocada el porter? No ho he vist. No ens han ensenyat pas la repetició, I el córner que acaba les mans de Donnarumma, minut 76, el Madrid ho prova però no té sort. L'italià l'envia fortíssima més enllà del mig del camp. Carvajal en principi té avantatge, la deixa en curt per Marcelo. El brasiler retalla i la deixa per Modric. Zona de mitjos. Està trencat el partit, completament trencat. El pilota d'or del Madrid, recordem que hi ha dos pilotes d'or en aquest partit, Modric i Messi. Sí, correcte. Modric és dins de l'àrea, prova el centre enrere i ara sí, Benzema per fer gol! Gol, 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 gol! Gol de Benzema, gol del López Squad. Queden 12 minuts, 12 minuts. Exacte, Pol. Minut 78 i Kroos, ha sigut Kroos, no ha sigut Benzema. S'ha infiltrat de nou, però era el dorsal 8, sí, Kroos. Anticipant-se, al final, la seva funció del mig. Doncs vol desaparegut Benzema. Sí. Benzema no està participant en aquest partit. No el trobem. Benzemalo, que deia aquell. Benzemalo. Marcelo té problemes per treure la pilota, però ara l'havia recuperat Neymar i Marcelo ha tornat a fer-se amb l'esfèric. Ojo. Bona pressió de Neymar. Recupera Messi. La recull Messi i Alaba que torna a guanyar-li la partida a l'Argentí. Els encanten el Berbatov Spin, Els encanta. Sí. Aquest és Kroos. Kroos d'extrem. Tenint en compte que la mitjana de 90 fa que tots els jugadors corrin igual, el punt feble de Kroos al FIFA és la velocitat. Corren igual, llavors Messi... Tots els defenses són iguals, tots els mitjos són iguals, tots els davanters són iguals. Val. Canvia és la cara i el nom. Si vols jugar amb el Girona... Sí. Pots. I serà igual, per exemple... Serà igual Stuani, serà igual de bo que Benzema. Perfecte. Que de fet ja ho és. I atenció al segon gol! Se m'ha caigut el mòbil. Doncs mira, el pilota d'or que dèiem abans, gol de Modric, mentre parlàvem de Benzema i Estuani, disculpeu. 2-2, han remuntat? 2-2, dèiem que això podia anar de 2 minuts, de 2 jugades, doncs 2-2 al minut 84, queden 5 minuts. No m'ho puc arribar a creure que hagin remuntat. El Minabo de Kiev ara té pressa i el Madrid que la recupera. El Gofio Squad encara acabarà fent el tercer i ens deixarà un pam de nas. Vinícius per Kroos, Kroos com dèiem d'extrem. Que corre, arriba a línia de fons, prova el centre enrere, doncs no, l'acaba tallant abans la defensa del Minabo de Kiev. Aquest és Mbappé, per Wijnaldum. Recordem que estem sortejant, qui guanya unes cadires gaming, Vull dir, estem parlant d'un gran premi. Molt top, la veritat. A mi també m'agradaria tenir-ne una, Van molt bé quan passes tantes hores assegut. Sí. I atenció que la recupera Gueye. Gueye no s'ha quedat pas assegut aquí, Molt bona feina de Gueye. I aquest és Messi per Neymar. Neymar recula, la deixa ara... en lloc perquè l'acaba robant Vinícius. Queden 2 minuts, Vinícius 2 minuts i l'ha afegit, Drulic? Jo crec que el FIFA sempre afegeix un minut encara que hi hagi hagut gols. Potser veiem 3 minuts, però em sorprendria. I aquest és Kimpembe, que s'anticipa molt bé. Molt fort. I molt bé Kimpembe, la veritat. Marcelo és qui té la pilota, aquest és Vinícius. Està empactant l'empat, no? Benzema no es conforma amb l'empat, no. Avança metes, però la recupera Kimpembe. 10. El PSG, és a dir, el Minabo de Kiev no vol anar a la última pròrroga. Última jugada. Està guanyant 2-0 i no s'ho pot permetir, que deia aquell. Pilota acaba les mans de Courtois, de fet els peus, refusa i s'ha afegit. 2-2. Un aplaudiment perquè ha sigut un partidàs, no? Bé, la veritat, remuntada èpica. Ha sigut un partidàs, això. Només s'ha afegit un minut, com dèiem. Sí, ho has dit al final. Ara anem a la pròrroga, per tant. És una clàssica, no? Diríem, això és pròrroga i penaltis en cas d'empat, no hi ha sorpreses, no? Jo és el que tinc entès, torneig clàssic. Sí, és... Sí, eh? Nois, feu pròrroga, no, ara? Perfecte, una clàssica. Hi ha ganes de pròrroga. 30 minuts més. Ni descansen, van a tope. Tenen ganes de jugar. 30 minuts del FIFA, que quedi clar. Veiem que estan cansats els jugadors, si t'hi fixes.
Ves aquí que la com es diu això? Estamina, no? És la estamina que està a la meitat. El Cuca XX70, qui és el Madrid? Recordem-ho, ara que arribem a la pròrroga i potser ens ha entrat gent nova. El Madrid és el Gof Your Squad i el PSG és el Minabo de Kiev, els primers semifinalistes de la nit. I també ens diuen, nins, per què traieu la repetició? Em sembla que és un tema de fair play, una noia, que quan fas un gol sí. Molt maco no l'has de refregar per la cara dels rivals. Correcte, això és important. Potser el gol guanyador podríem veure al final del partit la repetició. No? Bueno, aquí denota el tipus de persona, una altra vegada. Qui deixa la repetició, pues, bueno, es veurà qui és. I sobretot la celebració, qui deixa la celebració? Sí. Ara almenys no es pot fer segons quines celebracions de vacilar. La de callar ja l'han tret, perquè rebentava massa mandos. De fet, només offline, i això és offline, es podria fer. Ah, això és offline, es pot fer. Hem començat la pròrroga, la té el Madrid. Aquest és Casemiro, per Vinícius. Han canviat a Messi per Draxler, he vist. I han canviat a Messi per Draxler. Aposta arriscada, però recordem que Messi i Draxler són igual de bons. Les X costen, eh? Sí, costa d'entendre això, de que estiguin tots igual de mitja, perquè, clar... És el que fa que sigui més just un torneig així, perquè si no, qui s'agafa el PSG sí, té molt d'avantatge. Tot i que el Madrid també és boníssim, però és el que dèiem, Kroos no corre una puta merda. No, correcte. I Modric tampoc no té... No. Modric no. El PSG que amaga el servei de banda acaba veient ara Draxler, que ha substituït a Messi, recordem-ho. Crec que Gueye també l'han canviat per Paredes. Per Leo Paredes, sí. I atenció que és Mbappé qui té la pilota, busca l'espatlla Icardi deu haver substituït, per tant, a Di Maria. No, Mbappé és qui acaba de fer el passe. Courtois, molt sòlid. És dels millors porters del FIFA, realment. Molt sòlid. Any rere any. Atenció, aquest centre buscant Icardi... Una altra vegada, Courtois. Icardi fent de Luc de Jong... En algun moment Icardi falla d'Icardi. I torna a refusar Courtois. És un abús, això, Courtois. És Butler. No, Butler era... Butler es deia, això. Butler crec que és... Butler es deia, sí que me'n recordo, sí. Butler crec que és un Pokémon. Us en recordeu, aquí, Tot s'hi sembla. Sí, home. Butler i Barbo jugava jo, també. I Barbo, ojo, li deien el trípode, no sé per què, però bueno. Aquest és Modric. Modric busca punt de penal... Gol! Gol de... Ha sigut Benzema? Sí. Ara sí, mira, abans discutíem amb el francès i ha arribat a la frontal de la petita. Gol del Gof Your Squad, que acaba de capgirar el resultat. Recordem que havien marxat al descans perdent 2-0 en funció de la pròrroga i acaben de marcar ara. Treuen la repetició. Torna a treure la repetició, fair play. Temps al Minabo de Kiev, que veu com se li està escapant el partit, però encara queda tota la segona minut part. Minut 99, queden 15 minuts. 5 minutets 5, de la primera, 20, sí. Fan 20 minuts, més l'afegit, que no s'afegeix una merda, i uns possibles penals si hi ha un gol. Atenció amb Draxler, que té fins i tot opció de xut, però prefereix un passe que talla Mendy. Mendy. Hakimi. Cap a Kroos, pressionat per Hakimi, però Kroos el supera. Aquest és Vinícius, accelera Vinícius. M'agrada Hakimi, M'agrada molt Hakimi. És un jugador que m'agrada molt. Més. Kimpembe avança metres per Paredes. Paredes xoca amb el pivot del Madrid, que se mira molt bona feina, Aquest és Asensio. Ojo. S'ho pren en calma, Asensio. També s'ha de saber tenir pausa, exacte. Asensio ara retalla. Molt bé, Asensio. I Kimpembe, que el tomba. Molt bé, Kimpembe. L'àrbitre no senyala falta. I aquest és Wijnaldum. Joc net. Aquest és Icardi. Icardi per Bernat, a la banda. Bon retall de Bernat. I aquest és Icardi, que és dins de l'àrea. Podria suposar el 3-3. I empaten! Empaten a 3. A falta de 10 segons. Doncs partidàs, No se'ls pot demanar més. Anem a la mitja part amb un altre 0-0. Està sent espectacular, això. Anirem a dormir a les 12 avui, Té pinta que sí. Està molt igualat, això. Porteu sopar? No. A part de l'embotit que hi ha aquí típic a Vic. Amb el fuet. He dit a part. Mentre fan canvis en aquesta mitja part, pots explicar la recepta del Fusimanya? No, Fusimanya és un lloc d'embotits. Sí, és una botiga. Embotits, sí, d'aquí molt típica. Bueno, no sé si és la més típica. També Riera Pint... No, com era? Riera Ordeig, potser. Obren més tard a les 8, quan surti d'aquí, hi puc anar? Ostres, aquí m'has matat, No ho ja sé, estima. La veritat és que no en tinc ni idea. En fi, queden 15 minuts de partit i potser penals, i és el Madrid qui té la pilota. Aquest és Vinícius fent la paret amb Mendy i Hakimi que l'envia fora. Servirà ara l'out novament al Madrid, que recordem que el Madrid és el Gofio Squad,
que recordem ha remuntat un 2-0, eh? Sí, anaven, quina feina que han fet. La primera part ha sigut una atropellada total, total del PSG, i la segona part, en canvi, el tram final s'han posat les piles i atenció que el Madrid ho torna a provar. Kroos, novament infiltrat com a extrem, la deixa per Benzema, que podria fer un doblet. Todoruma! Ha mogut el porter, ha mogut el porter. Ha mogut el porter amb el joystick dret. El detall, el detall. S'ha de saber fer això, eh? Perquè això si no, és xuta porteria buida. Això era un molt gol claríssim. Bé, grandíssim Donnarumma. Era un gol claríssim. I grandíssim el jugador. Molt bé, del... molt bé. El Minau de Kiev, que ha salvat aquest gol. Ha mogut el porter. Ho això torna a provar el Madrid, amb calma. Mendy per Àlava. A quin any ho van fer això de molt el porter? El 2000... Fa dos anys, em dos sembla. Anys, eh? El FIFA 20 ja es podia. Sí, hòstia. Pues... Però la gent no ho sabia fer encara. Hòstia, és que és complicat, eh? I el Madrid que torna a progressar amb Parets. Modric busca Kroos. Aquest ara era Benzema. Novament Modric. Seria fora de joc del lateral. Bé, Hakimi. La recupera Hakimi. Ah, no, era Marquinho? Hakimi? Era Hakimi. Hakimi. Combo la L. Penseu que a baix a l'esquerra hi ha un nom, però potser és el nom del jugador de l'altre. Clar. Perquè es juguen dos contra dos, llavors potser tenim un nom que posa Icardi, vale. Però qui veiem en pantalla en aquell moment era Mbappé, saps? D'acord. Hem d'anar fixant-nos una mica en l'aspecte del jugador, també. Gràcies, Drulic. I recupera la pilota Mendy o el dorsal, vull dir, això cadascú se sap. Veus, Benzema amb el 9, per exemple. Accelera Benzema. Se'n va. Està a punt d'entrar a l'àrea i Benzema que podria buscar el passe o el xut. Prova el passe. Aquest és Kroos. Kroos per Modric. Torna i que falla. I torna atura Donnarumma, eh? Anirem als penals, Drulic. Els porters ho estan fent molt bé. Veurem en els penals si podran mantenir aquest nivell, perquè està sent espectacular. Minut 116 i... molta pressió als penals. Tenim un 3-3 al marcador. I jo crec que ningú vol penals, eh? Atenció que Verratti podria evitar els penaltis amb aquest xucre, però no refusa molt bé Courtois. De fet, aturen dos temps. Minut 118 ja. Estaria bé uns penaltis, m'agradarien. I atenció que han fet servir el pas en llarg, però no ha arribat la pilota a Benzema. Jo voto pels penaltis. Sí? Sí, m'agrada l'atenció. Hòstia, un gol èpic ara al 120 també és maco, eh? Verratti que torna a fer un triple gir i la deixa per Icardi, que no pot superar el central. Aquest és Carvajal. Per Kroos, última jugada. Minut 120 ja. Kroos veu a l'espai Asensio. Atenció amb el mallorquí, Asensio té la pilota als peus i no la deixa per Benzema, el francès està tot sol no i mare meva, Donnarumma! Quina salvada però, de Donnarumma! No i anem a penals! MVP, no té... MVP Donnarumma, MVP Courtois. No té cap mena de sentit aquest porter, però cap mena de sentit. I Courtois tampoc, cap dels dos. Eh? Cap dels dos. Sí, aquest... són el mateix. Aquesta última parada. La feinada que han fet els dos porters és increïble. Mireu les estadístiques, 14 xuts del Madrid, 21 del PSG, eh? Només hem vist 6 gols, que són una barbaritat, perquè els porters n'han evitat 10 més. Sí, sí, no, vull dir, han sigut els que han salvat el partit, bàsicament. I arribem als penals, eh? Quina tensió, nois. Beuen aigua, Benzema, descansen Vinícius, un moment. Benzema, Vinícius, Asensio, Modric, Kroos, Casimiro, Carvajal, Mendy, Militao, Alba i Courtois. Molaria que arribessin a Courtois, eh? Seria divertit que xutés Courtois l'últim, o Donnarumma. Donnarumma xutant penaltis. Ah, mira, ara em diuen que Fusimanya és una casa de pagès que té botiga al capdamunt del carrer Verdaguer. Gràcies, sí, gràcies per la informació. Una altra vegada en Cuca XX70. Molt bé, molt bé. I el Jogo dient, oh, quin final de partit, que guanyin tots dos, sisplau. No, està sent... És possible això? Poden passar els dos a la final? No. Jo crec que la logística home, no dona. Home, després volem veure els altres semifinalistes, també. Sí, la logística és complicada. Benzema ha xutat el primer penal i Mbappé l'altre. S'ho estan pensant molta estona, no sé. Però... sí, Benzema, Vinícius, Asensio, Modric i Kroos al definitiu. Mbappé, Icardi, Draxler, Wijnaldum i Verratti. No tenen a Messi per xutar penaltis. Grandíssima estratègia. I el primer penalti el xutarà el Gofio Squad, és Benzema. I ja el gol. Benzema. 1-0. Han d'amagar... Traiem la rodoneta. L'apuntador, exacte, que si no... Bueno, poden enganyar, sí. Però... ara és el torn del Minamo de Kiev, és el torn de Mbappé, el seu davant Courtois i el xuta fora. Sense la rodoneta és més difícil. Sí, sí. Però clar, si tenen la rodoneta posada, des de la seva pantalla exacte. També els hi poden endevinar. I atenció, el xut de Vinícius al mig i l'atrapa Donnarumma. Seguim amb 1-0 el marcador i Icardi que xutarà el segon penalti. Fent de Vinícius de fa dos anys. Veig que mantenen la rodoneta. Icardi que ha fet el canvi i el gol. L'estratègia d'enganyar ha servit. Sí. I ara veurem si Asensio enganya. No, Asensio no té la rodoneta. I que bé que enganya, però enganya el porter, realment. Molt bé, Asensio. 2-1. Ara xutarà Draxler, amb el 23 a l'esquena. El millor número. Aviam si pot empatar. Aviam si és el millor penalti, també. Doncs no. Quina parada de Donnarumma. Ha provat la panenca Raseta i Donnarumma, que fot 6 metres, l'ha pogut aturar, eh? No, era Courtois, tio. Ai. Donnarumma també fa 6 metres, però Modric ha marcat. Penalti decisiu, 3-1, exacte. Si la para, si Wijnaldum falla... Sí, això.
Si la falla, si la falla, falla, jo sóc el titular de l'esport, si Wijnaldum d'un falla. I Wijnaldum, que xuta perfecte. Vale, ara sí, eh? Doncs ara sí. Ara sí. Donnarumma, si marquen, el porter si marquen del gol. Minabo de Kiev, se les veurà contra Kroos. Si i el jugador del Gofio Squad, i la que no pot marcar. No, no, lo de Donnarumma en aquest partit està sent, vull dir... Uf, quina tensió. Sobretot a la pròrroga. No, no, una, I ara, atenció, Amber Ratti, el minion italià, prepararà el penalti decisiu. I la xuta al mig, però Courtois no pot aturar aquest. Què està passant? Això fa bastant de fàstic. Quan el FIFA et fa aquest sí, gol, sí, tio. Però és gol, és gol, és gol. I atenció amb Casemiro, al mig, rebentant, fort. A lo guarro, a lo que és Casemiro, no? Vull dir... Sí, Casesino. Casesino, m'agrada. M'agrada Casesino. Completament parcials, els meus sí, ajudants. Sí, sí. Ens agrada el Madrid. Atenció, que xuta Paredes. A mi tampoc és que m'agradi del PSG. No, tampoc. També xuta al mig. Però abans que el del Madrid, sí. Aquí hi ha hagut cop de genoll, eh? Aquí algú s'ha lamentat. 4-4 i xuta Carvajal. Estan començant a xutar els dolents, eh? Arribarem, però el lateral ha marcat. Estem a 3 penals de porter. Arribarem als porters al final, eh? Sisplau. Atenció ara amb Hakimi. Ui. I el xut al mig és gol. Com ha anat de justa. Uf. Com ha anat de justa. I ara Mendy, el francès, té al seu davant a Donnarumma, l'italià. Mira a mi com li diuen, mira com li diu el Donnarumma. Mira, mira, mira. Li està fent gestos amb la mà, eh? I Mendy que xuta a gol. Una altra vegada al mig, eh? Ja no s'ho pensen. Sí, això és igual, no? Si la para... I atenció guanya. Bernat, eh? Una altra vegada, lateral esquerra. Aquest cop el del PSG. El del Minabo de Kiev, que veu com la refusa el porter del Gofio Squad. Tenim el primer finalista del vespre en aquest torneig de FIFA poc organitzat es parla per Big de la gran remuntada que ha aconseguit Gofio Squad. Magistral, la veritat. Enhorabona, nois. Enhorabona, Sergi García i Enrique Seco per arribar a la final. Un aplaudiment gran, públic, sisplau. I moltes felicitats també a Marc López i Eduard Castellà per arribar tan lluny i fer aquest partidàs. Qui era el que ha guanyat? Qui era el que ha guanyat? Au. Voleu dir alguna cosa? Esteu contents? Sí, que ha sigut difícil i que hem sofrit molt. S'ha vist. Molt bona remuntada, la veritat. Ha sigut espectacular. Hem començat molt malament, però ens hem pogut repondre. I ho heu fet molt bé, la veritat. Sou d'aquí, de Vic? Aquí al costadet, més o menys, eh? Una horeta, 30 minuts... Bueno, està bé, això. Enhorabona, la veritat. Molt bon partit. Ens crec, veiem al final. Crec que els semifinalistes també es mereixen unes paraules. Sí, el Drulic s'encarrega, perfecte. Doncs... Han desaparegut. On els tenim, els altres semifinalistes? No, ara ja tenim els altres, però jo volia parlar. Bueno, doncs res. Sí, l'hauríem de fer aquí dalt. Sí, ho hauríem de fer aquí dalt. Sí, l'entrevista l'hem de fer allà. Sí que pot controlar la càmera, vale. Aviam. Torno a passar. Però no es fa tercer quart lloc. Sí, quan s'acabi el partit ens aixequem. Sí, així potser et deixa de caure. Aviam. S'estan preparant els altres semifinalistes. Ara sí que tenim el Dream Team per aquí, em sembla. Tenim en Miquel Gual i en Ferran Vancells. I a l'altre costat tenim en Bet and Win, que són en Guillem Martín i l'Arnau Becerra. Veurem quins equips es cullen, de moment. Bravo, Enric i Sergi, molt bé. Han jugat molt bé, la veritat. Sí, el xat els felicita. Ha set una remuntada molt i molt i molt i molt ben treballada. Fins i tot hi ha una Raquel que diu t'estimo, eh? Ojo. Ojo. Han tornat a escollir... Ah, no, PSG i PSG, m'assembla. PSG i PSG? Això també és possible. Sí, sí, clar, al FIFA tot és possible. Doncs tot sembla indicar que sí. PSG contra PSG. No m'hi he fixat, la veritat. Estan desactivant el FIFA Trainer, veurem si algú també personalitza els controls. Si voleu, podeu desactivar també la veu de Manolo i Paco. Vale, al final PSG-PSG hem quedat, eh? Podeu treure els comentaris, sisplau, els comentaristes? Sí, abans. Perfecte. Abans no s'havia tret, llavors tenia el Manolo Lama de fons. Que ens cau bé el Manolo, eh? Però no tant. Discutible. A veure, s'ha de dir que jo, almenys, jugo
jugar al FIFA sense... Sense els comentaris. Jo també. Jo em poso música, tio. Sí, eh? Jo o això... Un directo. Últimament el que estic fent també és comprar-me el FIFA en anglès. Perquè els comentaristes en anglès m'agraden molt més que en Manolet. Te'l pots comprar aquí i posar els comentaristes en anglès igualment. No hi ha comentaristes en català, no? Encara no, ho hem de fer nosaltres. Em toca a mi això. Ho hauríem de parlar. Això et toca fer-ho tu des de casa. Ho hauríem de parlar, doncs. Bueno, doncs ens encarem el segon partit. Segona semifinal. Els equips aquí són? Recordem una altra vegada exacta els semifinalistes. Tenim a una banda el Dream Team, format per Miquel Gual i Ferran Vancells. Que aixequin la mà, sisplau, en el Miquel i el Ferran. Un aplaudiment, sisplau. Aquí els tenim, molt bé. Perfecte. Més a la dreta. I a l'altre costat tenim en Bet and Win, que són en Guillem Martín i l'Arnau Becerra. Un altre aplaudiment, sisplau. Perfecte. Bueno, doncs recordem el premi, Druli, perquè per qui no se'n recordi, que és un gran premi, eh? Dues cadires gamer. Dues cadires gamer. És que estem parlant d'un premi molt ben valorat, eh? Oh, i molt còmode. I molt còmode. I molt còmode. I molt còmode, la veritat. No, són aquestes mateixes que estan aquí? Ho sabem? Ah, vale. Potser són com aquestes que podem veure, sí. Però les tenim allà ben tancadetes. No sé si les veuen, no però... sé si hi ha una càmera que pot arribar a enfocar fins i tot el premi o no. Però sí, són uns premis ben parits, però... eh? Són grans i còmodes, bueno, efectivament. Al final, Vic. I el tercer i el quart tampoc se'n van amb les mans buides. Tenien, em sembla que eren 30 eurets cadascú per comprar coses a la Play. Ah, mira, de l'Apple Store. Ai, de la Play Store, això, o...? De l'Apple Store és més difícil. Sí, perdó, se m'ha anat al cap, a un altre lloc. Però FIFA Points i coses d'aquestes pels que li foten hores a l'online. Quantitat de diners que m'havia gastat jo en FIFA Points, eh? Veus, això és una droga que no he provat. Veus, doncs no ho provis. Bueno, ni aquesta ni cap altra. No ho provis. Pot ser que aquest videojoc sigui de Riot Games? Pot ser que sigui de Riot Games, no? Sí. Correcte, que jo també m'he deixat algun dineret en skins, confirmem. Algun dineret bastant. Algun dineret ens hem deixat també skins. És una droga bastant dolenta. Però és que clar, et foten les 5 aquestes skins. La gent que juga al LOL normalment, o sigui, si tenen Twitter, acostumen a fer tuits molt tristos. Ets feliç? Jo soc molt feliç. No uso Twitter. I ja no jugues al LOL. No jugues com... Últimament menys, però no és equipar... O sigui, no... Però la teva felicitat és per jugar menys al LOL, no per no tenir Twitter. Tingues Twitter. No tinc Twitter. Prefereixo no participar en aquesta xarxa. Jo soc com en Pita, eh? Twitter no tinc, però sí que jugo al LOL. Però hi jugo... Esporàdic. Sí, exacte. I ets feliç? I amb els amics. És una pregunta complicada, eh? També sí, no, hi ha molts, bueno. Hi ha molts matisos, però realment, o sigui... Sí, la imatge que donen els jugadors de LOL sempre és aquesta. Sí, que és realment... de sad boy, no? Totalment. Sad boy, totalment. I de tilt boy. I que bueno, són moltes hores dedicades per aprendre sí. Tota la quadrícula sota, és una puta bogeria. No, aquesta és només la quadrícula de sota, que la quadrícula de sota... Allò és lo fàcil? La fàcil. Ah, cago el problema és tot el que... Sí, comencem. Deixem el LOL, sisplau, anem al que ens interessa, anem al FIFA. Insistim, semifinal entre PSG i PSG, entre Dream Team i Bet and Win. I comencem, amb la possessió per... Ens podeu aclarar qui és els blancs i qui és els blau-marí? El Dream Team és blau? Merda, doncs estan molt concentrats. Sí. Sí. És la putada de ser els dos colors. Sí. I atenció que Messi podria fer el primer gol per no sé quin equip. I marca el gol. Que sé qui la màquina ha marcat. Tot i que era fora de joc. Fora però de joc. Éreu vosaltres? Vale. Sí, per tant, havia marcat Bet and Win en fora de joc, per tant. Sí. Hi ha menys opcions per equivocar-te, en el fons. Hi ha dos Messis. No ben bé. I uns estan jugant amb 4-3-3 clàssic i els altres amb 4-3-3 amb animació, em sembla. Sí. De moment, qui la té és Verratti, el Verratti blanc. I aquest és Mbappé, l'Mbappé blanc. Però encara és del PSG, tot i anar de blanc, eh? I el porter se n'ha anat... El que acaba de fer ha sigut espectacular. Sí. I aquest gol? Golàs... meravellós. Sí. De moment és el gol de la semifinal. I hem quedat que ha marcat Bet and Win, per tant. Sí. O no? Perquè així que no ens sentim forçats a deixar-la ell, saps? O el free play i tal. Diem, deixeu-la perquè la volem veure. Val, doncs deixem una repetició, perquè normalment se'n fan dues o tres. Sí, una. Us sembla bé, jugadors? Estan molt concentrats. Sí, perfecte. Doncs deixem una repetició i passem. Doncs de moment la té Verratti, el Verratti blanc. Parlarem de blancs i blaus. S'han fet una mica de nosa amb Neymar. Aquest és com Gandalf el gris i Gandalf el blanc.
Les referències de Senyor dels Anells aquí són benvingudes. Ah. Molt, molt benvingudes, de fet, soc molt fanàtic, estic esperant la sèrie d'Amazon Prime. Fora de joc. Minut 10, tornem al futbol. La té Marquinhos, el Marquinhos blanc. El Marquinhos de Cifuentes B, Drink Team. De moment la té ara Berratti, insisteixo, el Berratti blanc per Bernat. El lateral esquerre busca l'espai a Berratti. Berratti arriba a línia de fons, retalla sobre Kimpembe, però no el pot superar. Aquest és Hakimi, el Hakimi blau. Fred no en fa. No. I Wijnaldum, que arriba a la línia de divisòria i busca la banda dreta Messi. El dorsal Messi 30 la deixa per Wijnaldum, que l'engalta de volea i fora! Minut 13 i han intentat respondre al gol, però el xut ha sortit desviat. Servirà Donnarumma, el Donnarumma taronja. L'altre també va de taronja, em sembla. Són dos Donnarummes, eh? Són dos Donnarummes. Una llàstima. Jo sóc el jugador del Madrid que m'ha caigut més bé. I atenció que la té Neymar, el Neymar blanc. És a dins de l'àrea, la deixa per Di Maria. Di Maria fa mitja volta, surt de l'àrea, s'espera a la frontal, retalla, prova el xut amb l'esquerra, molt desviat i a fora. I se'n va quasi bé el córner. Minut 15, seguim 0-1 i ara servirà Betanwin. Aquest és Bernat, Bernat per Ramos. Pilota no, de nou per Donnarumma. No està sent un assedi fort com ha set la primera no, part de la primera semifinal. Han marcat molt d'hora i ara... Però estan havent-hi... S'ho estan prenent més en calma, però de moment Di Maria. Eh? Sí, sí. Di Maria que torna a girar, la deixa per Neymar. Aquest és Wijnaldum, l'holandès per Berratti. M'agrada el domini en italià, faré servir més. La deixa per Neymar. Neymar podria veure Berratti, no ha trobat Mbappé i Mbappé no ha pogut filtrar el passe, però la torna a tenir el jugador francès. Uf! Donnarumma d'esperta. Corna, eh? Molt bé, Donnarumma. Donnarumma sí, és facial. Sí. Sí, el nivell que està donant els Donnarummes que estem veient avui està sent un altre nivell. Quant costa Donnarumma? Massa. Crec que bastant. Massa. Sobretot si hi ha alguna carta especialeta. I atenció amb aquest xut que surt a fora. 40K la carta bàsica, eh? 40K i un porter 40K. Ja estem parlant que un porter normalment no val tant. Sí, no sí tant. Els porters van bastant bueno, cotitzats. Els més bons és que no hi ha cap porter que aturi, diuen. I atenció amb Mbappé, veurem si podrà aturar el xut Donnarumma. No, no ha fet falta perquè la talla molt bé el defensa. Aquest és Bernat, Bernat per Di Maria. Minut 21, prova ara l'equip blanc, busca a Neymar a la banda. Davant seu Kimpembe, el supera per velocitat. No, que bé Kimpembe com posa el cos, eh? I el que es diu en Betanwin, sí, és possible fer prediccions. El tema, em sap greu gent del xat, però jo ara mateix no tinc el Twitch a mà, llavors... no sé si tinc el Miki, que és el meu moderat gol. Gol d'Mbappé. 2-0. Doncs 0-2, em sembla que l'aposta ara... Bé, abans estaven guanyant 0-2 els que han acabat marxant a casa sense premi, per tant, encara seríem a temps de fer l'aposta i que algú... És que m'acabo de donar compte que ens han trolejat, perquè han dit, podem fer una aposta, jo dic que guanya el PSG. Ah, bueno, aquesta és bona, sí. Clar. Clar. Clar, jo no havia vist el comentari. Molt bona jogo, la veritat. La veritat és que m'han colat durant... Això és un valor segur. Però sí, sí que es poden fer postes, es poden fer prediccions a Twitch. El tema és que no estic dominant jo ara mateix el Twitch. Tenim una sala de màquines molt professional que s'encarrega d'això. Un moderador... Si apareix el Miki per aquí, potser se'n pot encarregar. Miki. I si no, seguirem 0-2 i farem les apostes sense punts del canal. No passa res. Wijnaldum és qui recupera la pilota pel club blanc. La deixa per Mbappé. Mbappé té a la banda dreta a l'extrem Leo Messi. Pilota en llarg que Ramos guanya per dalt. Ciento pitos. T'han tornat a trolejar amb un, no? Sí, però és que l'estava intentant entendre i no l'he entès. ¿Cuántos 50 topitos más 50 topitos? Ciento pitos. Ah. Ciento pitos. Ja molt nivell, eh? Ah, 100 pitos, vale. Bueno, Armando, intentem millorar, per la pròxima, però bueno, està bé. Gràcies per participar. Gràcies per participar, Armando. Aquí hem de donar les gràcies per participar, però són els nostres jugadors i intentem fer-los cas, perquè si els comentaris del xat d'avui són d'aquest calibre, sí. Centrem-los en el PSG contra el PSG. De moment, Bernat, de l'equip blau, és qui té la pilota, la deixa per Mbappé, Mbappé enrere per Wijnaldum, Wijnaldum a la frontal per Berratti, gira, busca a Mbappé, és dins de l'àrea, retalla, però que ve Wijnaldum. Molt Wijnaldum bé. Trobo que és un toro, defensant. Wijnaldum, i Kimpembe és directament un diplodocus. Però s'equivoca l'entrega, la té Wijnaldum, podria xutar, no la deixa fora per Neymar. L'àrbitre no la pita, al final. Ha trigat moltíssim. Claríssim. Els Sem tres aquí. Crec que ens ho havia semblat, però si l'àrbitre no l'assenyala, nosaltres seguim la jugada. Sí, totalment. Vull dir, això és fins que actui el VAR, no? Que exacte. Diuen? Marquinhos per Bernat, minut 32, creu al mig camp. Aquest és Neymar. Neymar que la perd. Neymar se n'ha anat a fora. Ha tornat a la lesió, no se'l veu del tot còmode. Se li ha fet petit al camp. Bueno, la gent entre cometes, que sempre es lesiona per l'aniversari de la germana, diuen. Tens tota la raó. Però de moment no està lesionat per l'aniversari. No? Quan cau l'aniversari? A principis de març,
Principis de març cau, doncs principis de març... Doncs sort que estem jugant a mitjans de febrer. Pilota per Berratti. Berratti que s'equivoca a l'entrega, la recupera Guelle. Entenc que s'equivoquin amb els passes, perquè és que la passa dels seus companys. Sí, és complicat, eh? Almenys no m'han de blau i blau, això s'agraeix. Jo al final agrairia... Això el FIFA ho fa, eh? Et fot els mateixos colors dels àrbitres i aquestes coses. Però jo al final agrairia que els jugadors que juguin, si tots són 90 a mitja, no, que ja. No són els mateixos, no? Però de moment veurem si Wijnaldum marca, però no, Donnarumma la refusa. Donnarumma és un escàndol, de veritat. Veurem si això es pot pactar. Si jo entenc que sigui molt glamurós jugar amb Mbappé i tal. Jo que sóc una mica friqui amb això, a mi em sembla més glamurós jugar, exacte, amb el Kaiserslautern o qualsevol equip així de tercera, no? Però t'he de dir, i atenció aquest xut que refusa Donnarumma, quin peu que té el porter. Molaria que hi hagués... Que en el fons no van igual de bé, o sigui, tots són igual de 90, però segueixen sense girar igual de bé, o sigui, es nota una mica la diferència. Molaria que hi hagués el Vic Riu primer, per exemple, per jugar-hi. Bueno, només tens segon espanyol, la fundació, encara. La fundació, estaria bé, estaria bé. No hi ha el Vic, no hi ha el Vic. No hi és, eh? Berratti busca un passe, jo crec que s'equivoca l'entrega, Ramos Peró també la regala, i Berratti que torna a retallar sobre Berratti, però se l'acaba quedant, el Berratti blau, s'equivoca l'entrega, la pilota és dins de l'àrea, la té Di Maria, el Di Maria blanc, que xuta, creu, aquí el gol. 0-3 al minut 40. Quan estàs parlant de Berratti i Berratti allà, pues està... Costa bastant, eh? És això, el multivers de Marvel. Està sent un partit difícil. És el multivers de Marvel, això. Alguna cosa dir, Pita? Bé, res, que menjo les meves pròpies paraules. Berra. Berra. Vale. Sí, sí, ha estat, bueno... 3-0, acceptable. Eh? El PSG, gràcies per participar. El PSG també. Blanc està, pues, completament... Sí, la recupera el PSG Blanc un altre cop. Jo, que menjo les meves pròpies paraules, havent dit que era igualat. Però es pot remuntar, en el FIFA? De moment, sí. Ho hem vist abans. Sí, hem vist abans una bona remuntada. Això ara... Estàvem parlant abans d'una remuntada de dos gols, ara parlem d'una de tres. Clar, i acosta més... Clar, no sé, podria encarar-se'ls-hi bé no si poguessin marcar ara un gol abans de la mitja part. Tant de bo em callen la boca, però no estic veient l'equip blau amb aquesta intenció de... Veus, ara? No. Veure si... Però abans el Madrid també s'havia superat a primera part i a la segona han canviat una marxa, eh? Veus? Això, el FIFA, cada part és un món. Ojo, oh, Gaia. Gaia la té. Podria xutar creuat Donnarumma! I treu Donnarumma una altra vegada. Quin xou, per favor. Escàndol de Donnarumma. No es pot prohibir aquest porter? S'hauria de fer, eh? O nerfejar-lo, no sé si en el FIFA... Ui! Donnarumma despeja una altra vegada. Es nerfegen regatejos. Els gatillos que deies abans aquest any van pitjor. Sí? Vale. És que jo jugava amb això els gatillos i així era una mica abusar, eh? Vale, ens trobem a la mitja part, com heu vist vosaltres, aquesta primera part. Bueno, pues un atropellament total de l'equip blanc del PSG. Que si ho hem entès bé, el PSG blanc era el Bet and Win. Bet and Win era el PSG blanc? Bet and Win, eh? Bet and Win. Doncs, efectivament, han apostat fort i estan guanyant, molt bé. Jeje, perdó. És una broma... Bueno, per què sàpiga en anglès. Sí, una broma crua. Bueno, per què sàpiga en anglès, el Dream Team potser hauran de veure per oblidar. Veurem si poden remuntar la segona part. Confiem en ells. Abans hem confiat en el Madrid. Com estàs? I ho han aconseguit, eh? Com estàs? Hashtag humor. Hashtag humor. Vinga, va, l'equip blanc té la pilota. Però Messi la perd. Messi en aquest partit més espès que el d'abans, eh? Sí, eh? Ara dit això farà 6 gols, ja ho sabeu. Bueno, el Berratti blau avança, quina entrada, quin Kimpembe, bestial, eh? Maestro. Imperial, maestro Kimpembe. Molt bé, Albert. I atenció que l'equip blanc ho torna a provar, és justament Messi que busca el passe, el xut i el treva, sí! Era fora de joc. Era fora de joc. Aquest passe, per què d'aquest passe? No l'he entès. Jo veia un xut creuat del mateix jugador, eh? De vegades has de prendre decisions en dècimes de segon. Penso que estan abusant poc dels xuts fora de l'àrea. Que és una cosa que en aquest FIFA funciona bastant bé, bueno, però és que si dins de l'àrea s'has fet aquests regatejos, sí, potser no et cal, eh? Ja. Mare meva, el PSG blanc, eh? Si estem però que tenen el Neymar. PSG blau, de moment, els dos. Segueix viu. Estem parlant d'una davantera amb un xut de fora l'àrea bastant espectacular. O sigui, estem parlant del xut d'Mbappé, de Messi i de Neymar. Però potser hem de parlar del xut des de dins de l'àrea perquè la pilota és al punt de penalti i el gol. Gol! Gairebé la salva Donnarumma, però home, tenim el 0-4 al marcador. Arriba a salvar això? Ja estem parlant. Bueno, ens ja traiem la samarreta, ja. Yacine, el porter de la llegenda, era... El gato negro, li deien, aquell tio. Sí. Ramos per Bernat, veiem una mica apagats a l'equip blau, però si fan un gol, el FIFA és molt capritxós, insisteixo, s'ha de confiar sempre, eh? Un gol et fica en el partit. Necessiten un gol aviat, però, que perquè el temps del FIFA també és molt curt. Sí, són parts de 6 minuts, minut 54, i el Madrid, el PSG blanc ho torna a provar. I Berratti, que podria fer el cinquè, retalla el porter i Donnarumma, que la treu amb els peus. Han tret el porter una altra vegada, crec, eh? Sí, sí, l'han bellugat bé ara. Aquesta gent sap moure aquestes coses. Jo, de veritat, em sorprèn, eh? Em sorprèn, no són novatillos. És complicat, recordem, eh? Que això és un torneig i que això són les semifinals. No arribes aquí perquè sí. Quants equips hi han hagut? Ho sabem? No, sabem? Em sembla que més d'una vintena, eh? Més dels que s'esperaven. Van haver d'ampliar...
18 equips. Doncs 18. Hòstia, Déu-n'hi-do, però 18 perquè dos no es van presentar, em sembla. Ah. Doncs 16, llavors 16-8-4-2 queda bé. Van fer bé de no venir. Molts equips. I atenció que el PSG Blanco torna a provar refús al PSG Blau. Minut 58. S'està acabant el temps. S'està acabant el temps. Comencen a haver-hi uns ànims una mica més pessimistes. Hauríem de marcar gol ja. Aquesta jugada hauria de ser gol per remuntar. Si ara marquen, confio en la remuntada. Si ara marquen, confio en la remuntada. Jo vaig amb l'equip blau, de moment. Jo no sé si fer aquesta aposta, però un gol l'han de fer. I fins i tot crec que dos és possible. Però és això, no s'atreveixen a provar xut de lluny, s'ha de dir que el PSG Blanc defensa amb quatre Llàstima. Persones en línia recta, és molt difícil. Això de llançar-se és de frustració, Però clar, el tema de llançar-se. Sí. Talla bé ara el PSG Blau, pilota pel porter Donnarumma, l'envia a la banda dreta per Hakimi, veurem si pot progressar ara al lateral, la deixa per Messi a l'espai, Messi, vinga, Messi, vinga, Messi, va, encara Messi. PSG hòstia, versus PSG... Però se li ha acabat per la banda, no per la línia de fons. Em diuen aquí que PSG versus PSG, quants francesos? Doncs menys dels que podria semblar. Hi ha molts brasilers. Atenció que la té el PSG Blau dins de l'àrea! Gol, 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 gol! Es confia, es confia, es confia. Minut 63, queda mitja horeta, anem 1-4. Es confia. En el FIFA es poden fer 3 gols. Però per què no agafa la bola? Bueno, és igual. Coses del FIFA. Tant fa, continuem. Confiem en la remuntada, Pol. Sí, jo vaig... És per desmereixer la grandíssima feina dels Bet & Win, però ens agraden les pròrrogues i els penaltis. Els Bet & Win van sobrats, en aquest partit han anat sobrats tot el partit, però jo vaig amb el dèbil en aquest cas, no? 1-4, van perdent, ens agraden les remuntades èpiques, a més, contra el PSG una remuntada sempre és maca, no? Clar, és com si jugues un Girona a Madrid, al final vas amb el Girona perquè són els macos. Clar, però vigileu. Perquè no són al Madrid, bàsicament, sí. Bueno, i perquè el Girona menja vinca bé, però sí. Atenció amb aquesta pilota dins de l'àrea i el gol. Ai. Els ha durat poc l'alegria, minut 67, l'1-5 ja sembla irremuntable. I de cap, sobre aquell lleig. Gol de cap de Messi, Un jugador que frega el 1,70 m, però... Que lleigos són els gols de cap, per favor. En aquest any es poden fer gols de cap macos, però... Reconec que el més maco ha sigut el primer, de moment. Sí. És que allò ha sigut un gol del voltatge. Pilota per Neymar a l'espai. No rendeix, el Bet & Win. Pilota per Neymar, no s'atreveix a xutar de lluny. Ara retalla, té opció de xut. No, torna a retallar. Mare meva, quin mareig. Encara Neymar. L'acaba robant Gueye, però cau al terra. És falta de Neymar en atac. Falta ofensiva. Veieu Ramos possible? Per Gueye, Gueye per Ramos. I Ramos que avança per Verratti. Veieu possible la remuntada? Què apostaríeu ara mateix? L'1-4 feia somiar. L'1-5 fa molt de mal, tio. Fa molt de mal, Però no es pot dir mai que no. Si recuperen aquesta pilota és un 3 contra 3, no, surt és a fora. És molt complicat. Almenys amb la pressió han aconseguit un out. Més val un out que res. Bueno. Pilota per Kimpembe. Kimpembe per Hakimi. I aquest busca Verratti. Verratti buscarà ara al mig del camp a Wijnaldum. La torna per Verratti. Bona progressió ara de l'italià. Aquest és Messi. Messi que retalla. La perd, no hi ha falta. La recupera Di Maria. L'argentí busca de novament a Verratti. Però és el Verratti blanc. El Verratti blanc veu a la banda dreta a Messi. I Messi que se'n va cap a dins, busca Mbappé, molt bé el defensa fent nosa, un bon bloqueig. Estem jugant a bàsquet ara, Donnarumma en curt per Verratti. Bueno, si Verratti jugués a bàsquet tindria problemes, sort que juga amb els peus, la deixa per Messi. Sempre tenim casos especials com de Ricky Rubio. Però de 1,66 m, no? No, bé, clar, 1,66 m, no. Però en comparació amb la mitjana. Wijnaldum la recupera, el Wijnaldum blanc. Estic intentant recordar-ne el nom, sí. Hi ha el Conejo a Mèxic també que fa 1,75. I la gent del meu canal coneix un porter encara més baixet. És una promo. Pitu Hype. És un jugador mecena, ja ho explicaré algun dia. Pilota per Messi. Messi dins de l'àrea, prova passa enrere, refús a la defensa. El porter més baix del joc fa 1,73 m. Hi ha dos porters de 1,73 m al FIFA i aquest és el tercer. Sí. Pilota per Mbappé. Mbappé és dins de l'àrea, l'Mbappé blanc, busquen el sisè. Retalla sobre Kimpembe, la deixa enrere, retalla Neymar, prova el xut i el gol. I el gol. Quin atropellament. És que no s'hi pot fer res quan tens un rival així. Han agafat la pissonadora. A més, el gol psicològic al minut 2 ha sigut difícil de tombar. Però és que encara que siguis un molt bon rival, quan et trobes un equip així, a mi m'agradaria saber què pensen els semifinalistes que hauran de jugar a la final amb ells. Perquè està a punt d'arribar el setè refús a la defensa. S'ha de dir que... I atenció que la torna a tenir, és Bernat. Es dominen molt bé les skills. Sí, clarament. I es nota moltíssim quan hi ha un jugador que domina d'esquils. Atenció que et passi l'espai per Verratti,
quan domines els esquirs tens molts recursos, sí. És certíssim. Pots sortir però també s'han sortit en velocitat. Ara sí. Qui surt en velocitat però és el quadre blau, aquest és Messi. Messi prova el xut, el retall i la pilota acaba a les mans de Donnarumma. Se'ls hi pot demanar, no? Estan aquí darrere. Companys, què en penseu? Després fem la prèvia, si no. No tenen por, creuen que en poden fer set. 4 minuts, menys 3 minuts per acabar el partit. Hòstia, l'equip blanc ho torna a provar, eh? Són dins de l'àrea i Wijnaldum que fa la vaselina. I fa la vaselina per un acabar gol, ja. Un altre gol molt visual, com la celebració amb la motoreta. S'ha acabat. Havíem això confiat. Deixa'm el regust, perquè arribar a les semis sí. És molt difícil. I no havien jugat tan malament, però, penso jo, com per acabar home, a home, el partit que han fet és per fer 2 o 3 gols i no encaixar-ne 7, però és que el no, rival exacte. Els ha atropellat. Sí. No, és aplaudir el rival, o sigui... Si ets... Sí, no. T'hi va el cable. Home, però això, unes semis presencials no es pot fer, fill meu. Això estiguessis jugant a Ultimate Team, a la que te n'han fet 4 i ja fas el tir al cable. No, som a minut 91, s'acaba el partit en aquest precís instant. S'acaba el partit, un aplaudiment. Ja tenim el segon finalista, és el Bet & Win, és el PSG blanc. Vas tu a l'entrevista. Hola, winners. Sensacions després del partit? Bueno, abans estàvem cagats. Sí. Al principi del partit hi havia una miqueta de por, perquè bueno, els altres equips els coneixíem, el Minabo i el Gofi els coneixíem, però el Dream Team no. Els havíeu vist jugar abans, no? A la final sí que juguem contra ells, que vam jugar ahir, i bueno, a veure què tal. Bueno, molt bé, anem a veure... Jo tinc una altra pregunta, quin és el jugador més divertit per jugar, per fer servir? Perquè els gols que hem vist aquí amb Mbappé, amb Neymar, amb Messi, qui us quedeu? Neymar. Val. Doncs aviam ara què fa Neymar. Anem a... Teniu alguna cosa a dir a la prèvia del partit? Sí, que ahir vam jugar i va estar bé. O sigui, va estar igualat ahir. Esperem que avui també. Bueno, esperem poder gaudir d'una final molt guai. Ja teniu pensat l'equip? Algú es desmarcarà del PSG? Vale, perfecte. Clar, era el Madrid abans. Estupendo. Tornem a veure Madrid-PSG. Tornarem a portes, veure portes una cadira Champions perquè es vegi premi. No te l'emportis a casa, trampós. Sí. Ah, els estàs posant un esquer. Val. Jo crec que no han de deixar de mirar la pantalla, per això. No, exacte. Aquesta distracció pot fer caure algun gol. Això és molt sucós, però han de vigilar. Sí. Doncs ara tindrem una final entre Madrid i PSG. Comenceu ja a preparar-ho tot. I molta sort a tots dos. Bueno, a tots quatre. A tots quatre. A tots dos equips, a tots quatre tots jugadors. Equips. Bé, doncs, com ens han comentat els companys, tornarem a tenir un altre partit Madrid-PSG. Tu creus que podem demanar una mica de música de final de la Champions? O de la Champions? Es pot ficar des de sala de màquines... No sé si la sala de màquines ho pot aconseguir. Sí, una mica de música de Champions o... Doncs bé, com dèiem, un altre partit Madrid-PSG. Tornarem a tenir un altre 8ens de final de Champions de dimecres. Sí. Això sembla. Demanaríem... Que no escollissin els mateixos equips, No, ja han quedat abans que fan Madrid-PSG. Són els mateixos equips que hem anat veient, però no són els mateixos equips en el mateix partit. Per tant, això ja s'agraeix. Sí. Recordem que el Madrid serà el Gofio Squad i que el finalista que haguem de veure ara atropellar el pobre Dream Team ha sigut el Bet & Win. El Madrid serà el Gofio Squad, per tant, en Sergi García i l'Enrique Seco. I el Bet & Win són el Guillem i l'Arnau Becerra. Em fa una mica de mandra, Madrid, que si no l'altra vegada, però bueno, es veu que... Bé, no? té pinta, per el que han dit, que serà un partit interessant perquè van jugar ahir. Ja es coneixen, i quan tu ja, et coneixen sí. Aquests jugadors, no pots anar canviant d'equip cada vegada. Això és poc professional, potser per això estem narrant i no jugant. També tens raó, Bruno. Bueno, veiem que un jugador... És el moment per fer-ho, mig partit és més complicat. Sí. És pausar el tempo del partit, potser. Veiem que el Madrid està optant per un 4-3-3, sembla ser, amb un mig centre ofensiu. Amb Hazard, Benzema... No, Hazard no.
Té pinta Vinícius. Ara, ara. Hazard, Hazard se'n va. I aquí tenim l'himne de la Champions de fons, això sí. Amb la mà al cor, tothom, sisplau. Vols dir que cal? No. L'himne és maco, però en el fons el que representa... No. Però l'himne és molt èpic. Que l'himne és molt èpic, però el que els valors de la UEFA i aquestes coses no ens agraden. No. La Superliga. Bueno, bàsicament perquè la fan Florentino, exacte, no per res més. Però no eren compatibles amb les lligues locals, eh? Eren compatibles amb la Champions, que això tampoc està malament. No. En fi, veiem que de moment aposten per Donnarumma a la porteria. Tenen Hakimi, Marquinhos, Ramos i Bernat. Apostaran per Ramos al aquest partit? Al mig del camp, Verratti i Wijnaldum, de moment, eh? Messi d'extrem dret, Neymar d'extrem esquerra, Di Maria per dins i Mbappé en punta. 4-2-3-1. I el Madrid aposta per Courtois, Carvajal, Militao, Alaba i Mendy. Espera't, que potser hi ha algun altre canvi d'última hora. Sembla que Rodrigo el convoquen. Isco amb 90 de mitja, em fa una gràcia veure'l. Isco, quan tenia potencial al mode moment... carrera, arribava, eh, a 90. Sí. Isco era molt bo. És que tenen aigües. Com ho han fet, això? Ep. Que tens set, potser. Tinc una mica de set, sí. Els comentadors, podem veure aigua? Una aigua, sisplau. Jo ja si no, si em vols. Ja l'hem trobada. Sí, el service. Tot ok. Vale, sembla que el Madrid encara està decidint aviam qui deixa a les grades i qui convoca. Carvajal va a les grades per Lucas Vázquez. Altrament dit, Cafucas. Doncs Lucas Vázquez de lateral ofensiu. I Mendy suposo que serà el que tancarà, no? Entenem que sí. Una mica defensa de 3 en atac. Jo m'hi he fixat que Lucas Vázquez està tatxat com a extrem, no lateral, aquest. Sí, té la segona posició, però clar, si surt com a extrem entenc que té menys defensa. Lucas és una Vázquez aposta arriscada. És el de l'Olofeu del Madrid. Deixa'm-ho dir-ho, eh? Deixa'm-ho dir-ho, que Lucas Vázquez és el de l'Olofeu del Madrid. Crec que de l'Olofeu tenia bastanta més qualitat d'entrada que Lucas Vázquez, eh? Per això. Sí, però els dos de l'Olofeu tenia un sostre molt alt. Són igual de quillos, són igual de quillos els dos. Però el GC era més quillo encara, eh? Hòstia, clar, GC, no recordava GC. Que està al PSG. Hi ha l'opció de convocar GC? O... No, GC està al PSG. Bueno, però abans s'ha dit el Cádiz. El Cádiz està. Llàstima. Cádiz amb Negredo, eh? Oh, un Negredo, Cádiz, mare de Déu. Però aquest aquí em sembla increïble. Qui més hi havia? Hi havia el Mujica, no? També hi havia el Cádiz, del Girona? Ai, el Pere Ricard ens deia 1-6 al PSG, jeje. És cert, ningú hi havia caigut amb això. Cert? Llàstima que l'altre costat també fos el PSG, clar. Però han acabat 1-7. Hauria sigut graciós que hagués sigut el Barça. Era, bueno, era bona, és la final, això ja, eh? És l'últim partit d'avui. Madrid-PSG, al final sí que tenim a Carvajal desconvocat i Lucas Vázquez de lateral, no? Sí. I Rodrigo d'extrem. O sigui, l'aposta del Madrid em sembla molt interessant. No veurem el mateix Madrid que abans. M'agrada Rodrigo, i no veurem eh? El mateix PSG que abans. Per tant, no, hi ha un canvi. És interessant. A veure si les equipacions canvien, també, perquè així visualment també és una mica de canvi, que també s'agraeix. L'únic és blanc i blau, les dues, no? Sí, o sigui, tornarem a tenir el mateix patró de colors que l'altre partit. Sí, merda. Aquí jo veig molta barcelonitis, no? Com es digui això. Tu volies veure... Jo volia veure el Barça. Jo volia veure el Barça. Clar que volia veure el Barça. Un Barça amb Pedri, Gavi, de Jong. Ostres, jo volia veure en Dembélé, el FIFA, què tal? I en Memphis, en Depay, encara... I l'Ansu, tot i que està lesionat, pobre. L'Ansu. Dembélé, el FIFA, és millor que l'Ansu. Què fotrem amb Ansu, tio? Home, aviam. Què fotrem amb Ansu? Tinc una por, Ansu. Dembélé, jo... Em proclamo dembelista, tot i que no em sembla bé. No, pita, no. Pita, no. Ex-dembelista per lo que ha fet el Barça. Jo, el millor que ha fet Dembélé, que segurament ho ha fet el seu mànager, és la grandíssima frase que ens va deixar en el seu comunicat, on diu que segurament el xantatge és una espècie d'amor, o l'amor sí, és una espècie sí, de xantatge. Sí, ja, tinc un sticker. Tinc un sticker d'això. Literalment tinc un sticker d'això, em sembla increïble. Em sembla prodigiós. No? I amb Messi dient que com te quiere insultar si no puede ni hablar, o no sabe no ni hablar. Increïble. No sabe hablar. Que bueno. Això que ho digui Messi també és bastant divertit. Correcte, imagina't. Messi, però, sap parlar al camp millor que Dembélé i per sort el veurem ara en aquest partit. Que Messi sap parlar català? Vull dir, seria... No, de saber-ne segur que en sap. Saber-ne en sap. I els fills canten el petit quan balla. I els segadors també deuen cantar algun dia. Segur que canten els segadors. A mi em posaria... La clau és la paraula fluida. Em posaria calent, eh?, que Messi parlés català. Home, ens hagués fet encara més feliços. Em posaria molt calent, la veritat. Però bé. Català és visca el Barça i visca Catalunya. Sí. I no, li falta un... Mira, si almenys deia un al Barça, perquè n'hi ha molts que diuen visca Barça. Visca Barça, ah. Visca Barça. Visca Barça. Com l'Eto. Però això no va del Barça, això va del PSG.
i això va del Madrid. Hi ha fans, aquí, que estan això cantant. Això va del Betanwin i això va del Gofio Squad. Van amb el Gofio Squad, per aquí darrere, veus? Sí, sí. Demanem un aplaudiment ben gran per... Pels dos. Pels quatre finalistes. Un aplaudiment pels finalistes, sisplau. I començarà el partit! Ui, vaya crit. Tornes a cremar el micro. Torno a cremar. Serveix el Madrid. Recordem, són el Gofio Squad. Pilota ara a la banda esquerra per Mendy. Portem 40 segons de partit. La cadira els està cridant. I la recupera el PSG. Els està cridant la cadira. Mbappé té la pilota. Supera a Valverde. Ah, no, postal per Valverde, que abans Valverde no jugava. Llei de l'avantatge. Atenció amb aquest xut i el primer gol. Mare de Déu. Abans demanàvem xuts de lluny i arriba al minut 2 el primer. Mare de Déu. Aquest gol. Els Betanwin, els Betanwin van molt fort. Comencem la final molt i molt fort. És el gol de la jornada, però amb diferència. És un golaç. Bé. Visualment és un golaç, però aquest xut també raú és més fàcil de fer que el primer gol que ha fet abans Mbappé. Com ha regatejat el porter abans, allò sí que és molt complicat. Això per la gent que sap jugar al FIFA... Però aquest és molt estètic. Molt més visual. Els fans que clar. Juguen FIFA és veus allà que entra per l'escaire... Sí, oh, sí, sí. Quin golaç. Lucas Vázquez de lateral, la puja, creua la divisòria, la deixa per Rodrigo, el brasiler. Supera a Bernat i accelera novament. Molt bé. Podria arribar a centrar o busca potser un pas enrere. Era Rodrigo, això? Això és Rodrigo? És Rodrigo, Rodrigo. Rodrigo és això que la perd. Bueno. Però... Ha aconseguit el sac davant. Hauríem de veure què fa aquest Rodrigo, a diferència de qui havia aquest costat. Vinícius abans i Bale. Bale. Era... De moment, Rodrigo ha centrat i l'ha perdut al Madrid. Ara se l'emporta al PSG. Mbappé rep la pilota de Di Maria i la pilota acaba a les mans del porter. Hola! A les mans no, perquè la refusa amb el cap. M'agradaria saber per què no l'ha agafat. Neymar retalla i l'acaba refusant molt bé Àlava. Novament al Madrid és... Per què no l'ha agafat el porter? Això és que estan clicant el triangle, pot ser? És una possibilitat. És una possibilitat, no? S'equivoca l'entrega Rodrigo. De moment Rodrigo una mica peix. Sí. Aquest és Bernat, que avança metres, prenent-se amb calma. Gira sobre si mateix. Bé. Veig aquí, ambient de final. És dins de l'àrea, podria xutar creuat, però prefereix el passe de la mort i fa el segon. Betanwin fa el segon al minut 9. Van molt fluïts, Van molt fluïts. Nois del Gofio Squad, no us poseu nerviosos, queda molt de partit, abans ja ho heu fet. I és el minut 10 encara, tranquils. Tranquil·litat. Es pot remuntar, claríssimament. M'agrada el teu leitmotiv. Sí. Es pot remuntar, però... 1% de possibilitats, 99% de fe. Rodrigo és com Abde, A mi me dicen que encare i jo encaro, De moment que encara és Mbappé, però molt bé Valverde recuperant la pilota. El Madrid ho torna a provar amb Lucas Vázquez. I recordem que tenen... Reinventat de lateral, la deixa per Valverde. Tenen nivell aquests, Vull dir que poden moltíssim remuntar. Moltíssim, abans hem vist un partit com han pogut remuntar. Poden molt remuntar de perfectament. Fred. De moment Kroos veu a l'espai, Benzema és dins de l'àrea al Madrid. Vinga, Madrid. Prova el xuc creuat, no hagués pensat mai en la meva vida que diria vinga, Madrid. També t'ho diré jo, Ha sigut Marquinhos. I Berratti, que se la porta per velocitat, la deixa al mig del camp per Di Maria. El mitjapunta del PSG supera per velocitat a Valverde. Aquest és Neymar, que retalla. Ha caigut molt d'hora al central del Madrid, però per sort Modric la pot recuperar. Aquest és Lucas Vázquez, novament al lateral. Merengue busca Kroos al mig del camp. El que l'EAFI ha insistit a Pochettino perquè posés les quatre estrelles, Sí. Les quatre estrelles. I atenció que Mendy veu a Vinícius. Per mi, ara hauran de treballar les estrelles de defensa. Marquinhos, però, superar per Vinícius. Vinícius, però, acaba sent superar per Marquinhos. I el xut de lluny se'n va fora. Llàstima. Bueno, s'havia de provar. Per les estadístiques. Minut 17, arriba el primer xut del Madrid. Per les estadístiques, no, Drulic? Sí, però jo sé que aquesta gent prefereix xutar poc i marcar que xuta molt, Sí, però arribar a la mitja part i veure allò i dir hòstia, no m'han follat tant, saps? Vull dir, això és cert, potser però... aquesta paraula per Twitch no l'haurien de dir, però no passa res, no? Perfecte. Continuem. I canvia, regala el micro. Pilota per Di Maria, creu al mig del camp, la deixa per Mbappé. Mbappé se l'emporta, arriba ara a la frontal. Es veu superat però Militao per supera, Militao. Però la torna a recuperar. Militao trobo que l'espera molt amb els passes, tio. Molt bé. Militao, s'ho pren en calma, veu a Valverde. L'uruguaià gira sobre si mateix, acaba fent un passe una mica arriscat per Vinícius, hauria pogut quedar curt, però el brasiler pot enviar-la per Mendy. Molt bé, lateral a l'esquerra, progressant. Quina internada, veu a Benzema. Ja centra segon pal, no, prefereix aturar-se i Marquinhos. Com es nota que Mendy no és drible donat. I l'ha llegit molt bé, Marquinhos. L'ha llegit molt bé, exacte, la gent del Betanwin, que ara és dins de l'àrea del Madrid. En dos segons s'han plantat aquí, però va centrar segon pal, la rematada de Neymar, no! Ai, l'ha deixat al mig. Efectivament, l'ha deixat morta a l'àrea petita i ha pogut refusar el Madrid. Pilota per Kroos. Kroos veu a l'espai a Modric. Vinga, pilota d'or, no! El croat es veu superat pel porter del PSG.
El Madrid, que torna a perdre una oportunitat d'or per marcar un gol abans de la mitja hora de joc. Pilota per Benzema. Escurat a la banda dreta. Prova al centre, a punt de penal. No, se'n va segon pal, Modric, no fora. Mans de Donnarumma. Mans de Donnarumma. Però ho tornen a provar, eh? No rendeixen. Aplaudim, sí, sí. Aplaudim a la gent del Gofio Squad. Pilota per Bernat. Mentre està el Betanwin, no perd l'estona. Neymar, al mig del camp per Di Maria. Di Maria, nou per Neymar. El brasiler no, deixa, no? Per l'argentí, que torna a fer cabrioles. Di Maria arriba a l'àrea, prova el passe enrere, queda curta, Wijnaldum. Però l'agafa Wijnaldum. Wijnaldum gira, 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 i balla, i balla, i balla. I mare meva com balla, però Mendy li treu la pilota, s'equivoca, l'entrega a la torre tenia el PSG. No para el PSG, eh? Finalment era fora de joc. Fora de joc. Molt, molt sobrats, eh, veig? Vull dir, uns gatillats. El que dèiem abans... Però no negativament, o sigui, les són recursos, sí. Realment dominen molt el joc. Sí, sí, el gatell dret el dominen fort. Però atenció, perquè ara Vinícius se'n va per darrere l'esquena de Hakimi. Ha intentat... També prova un gir, li surt malament, però li surt res, i finalment se la queda al PSG. Això de les skills em recorda, no sé, això és un pèl més antic, però Dani Fifox, us en recordeu? Dani Fifox, no conec. No havia nascut. No, no, realment sí que havia nascut, però no ho consumia, jo. Pilota per Di Maria, que és la frontal, podrien provar el xut? No, la deixa per Mbappé, Mbappé retalla i sol davant de porter. Mbappé sol i golaç. Ho ha fet molt bé Mbappé, ha temporitzat perfectament i fa el tercer, el minut 34, 0-3. Encara es pot remuntar, ho hem vist. Ja ho han fet una vegada i ja ho han fet contra el PSG, però no ho han fet de moment, que jo sàpiga, contra el Betanwin. Diuen que van jugar ahir i que va ser molt igualat. No aviam si poden igualar, aviam si poden igualar el resultat, però realment la sensació és que Betanwin potser hi portava una marxa menys, perquè ara s'estan sentint molt còmodes, però recupera la pilota a Madrid, hòstia puta, sóc el Guardiola. Valverde enrere per Courtois, el Madrid la mou enrere per tornar a avançar, pilota per Mendy, de cap, per Àlava, el central austríac busca Modric, el croat la deixa per Benzema, creu a cerca central i deixa per Kroos, vinga va, aquest passe ja es queda sol. Però Kroos prova d'accelerar i acaba rebent l'entrada. I això serà targeta... Targeta groga. Targeta groga per Juan Bernat. Era targeta taronja. Primera groga que veiem en tres partits, si no m'equivoco. No, l'hem vist abans en el PSG-PSG per un dels Hakimis. Ah, gràcies. Sí, em sembla que sí. Atenció amb Alaba, que prova el xut! Ui! Travessa i fora. Anava enverinada, anava enverinada. No, han decidit no posar barrera. Per visualment perds l'efecte, per saber cap on l'has de fer baixar i tal. Kimpembe, de moment, balla amb la pilota, avança metres, però s'equivoca en l'entrega, la té Rodrigo, no, la torna. Està apretant el Madrid molt amunt. I Kimpembe, que acaba aconseguint un out, crec que abans no es podia desfer, almenys tan fàcil. No, diria que és de fa... Kimpembe ha de servir l'out, ho fa per Berratti. Berratti potser de tornar al porter, no, torna la pilota Kimpembe, que busca ara endavant a Neymar. Neymar no pot guanyar el salt, però Lucas Vázquez veu com el seu cop de cap se'n va fora. Minut 41, estem a punt d'arribar a la mitja part. Estem amb... veient com el PSG segueix guanyant 0-3. Sempre deien que vindria el Barça i al final deien que vindria Rabiot i al final qui va anar va ser PSG, Neymar al PSG. Uf! Passe arriscat dins de l'àrea, l'acaba perdent el central i podria fer el quart. Molt bé, Courtois. Minut 43, aquest gol sí que hagués podrien sigut definitiu. Podrien haver sentenciat. Ja, el Madrid ara si marca és gol psicològic. Vinga, que aquí ja passe. Massa llarga, l'agafa Marquinhos. Marquinhos per Berratti, minut 44 i mig. Berratti creu al mig del camp, la deixa per Mbappé. Mbappé torna a accelerar. Veu a Neymar a la banda. Neymar supera Lucas Vázquez. És dins de l'àrea. Rodrigo no arriba. Provarà el passe enrere. Molt bé, el central del Madrid anant al terra. Última, pot ser última jugada, si es última podien? Jugada, no. Però té pinta que l'àrbitre assenyalarà abans la mitja part. No. Arribem al descans. Amb aquest 0-3 al marcador. I el Miqui que ha arribat. Hola, Miqui. Miqui, si em sents, fes una predicció preguntant si hi haurà remuntada. La pregunta és, hi haurà remuntada? I les respostes són sí o no. És molt difícil, però abans ja ho ha fet. El Gofio Squad abans ja ha remuntat. Un 0-2, ara és un 0-3, és més difícil. La final sempre és més difícil. Veurem si fan algun canvi. Potser Rodrigo marxa. De moment segueixen amb aquest 4-3-3 amb MCO. Bé, potser estan fent la tàctica de distracció, de deixar una mica de peixet. El bo era Bale, no? Sí, sí, sí. Deixar una mica de peixet a la primera part. El Miqui diu que va fer la predicció. Moltes gràcies, maco. Moltes gràcies, Miqui. El millor moderador del món. Ets un grande. Un aplaudiment, sisplau, per Miquel.
Sí, començarem ara la segona part, després de veure com modifiquen les I per cert, ara que estem a la mitja part de les semifinals, tenim aquí pràcticament una quinzena de persones i també n'hi ha entre 15 i 20 van bellugant-se pel Twitch. Per tant, hi ha més de 30 persones mirant aquestes 4 persones jugant la final. No sé si això els posa encara més nerviosos, saber que han de remuntar davant de tanta gent o què. Posa 30 persones en fila. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Està home, molt bé. Déu-n'hi-do. Sí. Per entrar al supermercat és molta cua, eh? Sí. Penso-ho així. Confirmem. Mira, 17, 18, va pujant. Twitch és molt canviant, tot s'ha de dir. Sí, això va variant. Però sí, estem a la final i la gent us mira. Bueno, doncs començarà la segona part. Europa. Sacarà el PSG. Serveix el PSG, a sobre tenen la pilota a favor, eh? I la recupera, però, ràpidament el Madrid. Di Maria ha recordat que abans anava de blanc, em sembla, perquè... Pilota per Valverde, Valverde per Modric. Uh-huh. Modric que busca el passe, no ha trobat a Benzema, buscava a l'extrem. I la recupera Juan Bernat, aquest per Verratti. Que busca Neymar a l'espai, però Lucas Vázquez s'imposa. Pilota enrere pel porter, eh? El Madrid que vol fer que no se una jugada llarga des del darrere. Que no volen se la dominar el partit que no se i la tenir juguin. Paciència quan se l'han jugada. Ho he dit, que no I se la Di Maria, Di Maria, Di Maria, que perdona. Perdonant. Molt bé, Courtois. Di Maria ha tornat a recordar que vestia de blanca, exacte. I atenció amb Neymar, aviam si recorda que vestia de blaugrana. O Messi, fins i tot. No, s'imposa Àlaba. Pilota per Lucas Vázquez, minut 49. I el PSG que torna a recuperar la pilota. Bon gir de Neymar, la deixa per Messi, torna a ser a la frontal de l'àrea. Podria xutar o fer el passe de l'amor i uf! Hem estat a 2 centímetres de veure un gol en puta porta, eh? Necessitem en puta porta... PP, són les mateixes sigles. Pilota d'Mbappé dins de l'àrea, torna a ballar, molt bé el central, l'àrea del Madrid. Veig que això t'ha fet gràcia, eh? És una cosa que dic des dels 12 anys. M'ha fet gràcia. I el Madrid, que s'emporta la pilota molt bé, Àlaba, això em recorda el gol del Barça, eh? Va fer exactament la mateixa jugada. Ara, però ara el PSG la recupera. Ara, què fa? La banda... Verratti per Neymar, no hi ha Àlaba al darrere per tancar. Neymar que gira i el penal. Penalti, claríssim. S'havia de fer i s'ha fet, i serà groga, serà groga. Veurem si Courtois torna a aturar els penaltis que ha aturat abans. Si la para, remunta. Si la para, remuntada. Si la para, remunta. No sé si hi haurà cap valent que hagi apostat si per la remuntada. Si la para, eh? Remunta. No, crec que no l'ha fet encara. Mira, el Cuca XX70 sí que diu que remunten segur. Veurem si aturen aquest penalti. Si la para, remunta. Confiança màxima en Courtois. Xuta Neymar, no xuta Messi. Vigila, ojo, pom, pom. La paradinha. I la parada! Vale, bé. Molt bé, Courtois, dona vida al Madrid, i ha remuntada. Dona vida al Gofio Squad. Un gol. Queda mitja hora llarga, minut 54, corna de si favor del Madrid. Si marquen ara de cap, sí que jo me'n aquest vaig. És Mbappé. Mbappé se'n va, novament cap a zona de córrer, no torna a girar, aquest és Neymar. Des de 30 metres podria xutar, però de moment se'n va en línia recta, podria provar el xut quadrat. Uf. Uah, era el passe i era gol això, eh? Hi havia passe de l'amor, però ara ha volgut fer el xut, eh? I ara vindrà la... Atenció amb Valverde, que se l'emporta llarga. Busca l'espai a Vinícius. Vinga, Vinícius. Vini. Això seria vini, gol psicològic, vini, eh? Penal titular i gol. Vinga, va! Corna! Donnarumma també juga. Aquí hem vist quasi bé una tallada de peus a Vinícius. Aquí s'hauria de veure el públic. Llàstima. Lo calent que està pel partit, eh? Tremendo, això. Vull dir, no em sembla un escàndol. Atenció amb aquesta pilota, novament el Madrid és a la frontal, la treu al PSG. Pilota per Messi, Messi per Wijnaldum. Wijnaldum la deixa a la banda per Hakimi. Atenció que lateral dret té camp per córrer. Però busca l'espai a Messi, que controla sola la frontal. La defensa costa. Però Messi accelera, retalla, xuta, quin mana meva, uf! Ha tocat la xarxa lateral, minut 60, queda mitja hora. Minut 60 calen ja, eh? Calen 3 gols. I quina llàstima la que ha perdonat el Madrid, quina llàstima la que ha perdonat Kroos. En tindran. La puja Mendy, el lateral francès, s'atura. Camp contrari Benzema, enrere per Kroos, zona de mitjos per Valverde. L'uruguaià l'obre més a la banda dreta jugant per bé. Vázquez en aquest moment. Jugant, així m'agrada. I el lateral busca Rodrigo, vinga Rodrigo, Rodrigo amb Y. Mira, Benzema remata, no? Que retalla, Benzema la deixa rematar, enrere no? Per Vázquez, Benzema sí. Però Benzema dona molt de joc també, eh? I Wijnaldum endavant per Neymar, Neymar per Mbappé, i atenció que Mbappé posa la no. Cinquena marxa, s'acaba quedant 2 rebots, la deixa per Di Maria, veurem si torna a perdonar o què. Sentència. Doncs Di Maria torna a perdonar. Què està passant? Di Maria té el cor dividit, eh? Però ara li paga el PSG, ara li paga el Gofio Squad. I atenció que el Madrid pot quedar-se sol, però no ho aconsegueix. Tornem, el PSG una altra vegada, han posat la sisena. Era fora de joc. Minut 65, encara hi ha temps. El PSG ha tornat a posar la sisena, em sembla increïble. Militao, per Valverde. Voleu que provi d'afegir les vocals apantètiques que fan? Em sembla perfecte, Trulli, com tu creguis.
Benzema controla la pilota. Crossa. Cross. Per Rodrigo. Rodrigo novament per Valverde, Valverde novament per Rodrigo. Rodrigo és dins de l'àrea. Perdó, ja paro. Ja està bé, eh? Ojo a la frontal. Vázquez. Recupera el Madrid. Vázquez per Modric. Madrid, no, Modric, ja. Ni dos passes seguits. El Madrid. Bernat té la pilota per Messi. Al Madrid li falta una mica més de constància. És això. I Messi que posa la directa i s'imposa molt bé el jugador del Madrid. Aviam. El partit ara està una mica estancat, però en qualsevol moment també a la vegada està una mica trencat. És un gol, és un... Hi ha molts contracops. Tercer 1 contra 1 de Di Maria. I aquest ja no perdona. Aquest ja no perdona. Di Maria ara no s'ho ha pensat dues vegades. Crec que abans dubtava entre regatejar o fer vaselina. Ara ha dit xuta creuat i fem el 0-4. Crec que aquí les oportunitats per remuntar és molt difícil. Remuntar això seria un escàndol. Però han d'acabar amb el Campenal. Un gol al Ferran, zero dubtes. Aquesta gent ha jugat molt bé. Bueno, és que, mare meva, Mbappé com juga, també. Mbappé. És que... Mbappé, guarda-te-la. I Di Maria que fa el passe de la Mòria. Mbappé, guarda-te-la. I s'acaba aquí, pràcticament. Mbappé, guarda-te-la. Un aplaudiment. Ja, pràcticament, pels guanyadors, perquè ara sí que remuntar 5 gols des del 1973 si ho fan, és molt difícil. Si remunten... Si ho fan, 6 cadires. Si ho fan, 6 cadires. Exacte, si remunten els hi comprem nosaltres mateixos un altre. Em sembla bé. Però és que la torre tenia el PSG, ara a Madrid anímicament estan tocats, eh? La perden molt ràpid. Però un gol l'han de fer, han jugat molt bé, no poden marxar a casa amb la porteria 0. Se'l mereixen. Ho va a Courtois, vigila Courtois, la refusa Courtois en llarg i talla la defensa del PSG. Minut 75. Parlo ara amb un to més decadent perquè estic trist. Volíem, buscàvem allà una pròrroga. Home, buscàvem la pròrroga, buscàvem l'èpica, volíem allargar això, però és que aquests del Betanwin no donen ni un respir. És que el 0-6. Mare de Déu, quin mal. Està fent mal això ja, eh? Està fent molt de mal. No han baixat de l'episodionadora aquesta. M'està fent mal a mi, eh? Ara entrem en el... Hi ha hagut una mica de disrespecte, vist? Què és més ètic, què és més respecte, saps? Quan el Guardiola guanyava 7-0 a l'Almeria o quan el Barça femení golejava i tot plegat, no s'han d'aturar. Correcte, Guardiola ho deia, això. Si et frenes, és més lleig. Correcte, tens tota la raó. Tu has de seguir endavant, però clar, és que anímicament el rival es va... El gol de falta m'ha dit que val per 10, eh, crec? Això és veritat. O per 5, va. Un 5-6 al 75 em sembla just. Em sembla bé. No vol jugar més. Repeteix el partit? Es repeteix. Comenten que es repeteix la final? No m'hem pensat, eh? Vull dir... Bueno, doncs a veure què fem. Canviem de mando, connectem mando. Ho tenen? Perfecte. Tenen? Remuntem el partit? Vinga, seguim. Prova de xutar aquí. No. Cross és a la frontal, busca la... hi ha un jugador del Madrid al terra, volem el VAR. Pilota per Lucas Vázquez, és dins de l'àrea. El lateral extrem retalla amb un barret i l'acaba robant Hakimi. Lucas, entrem al minut 80, queden 10 minuts. Pecho frío. I el PSG que no frena, eh? El que dèiem abans, no t'has d'aturar. Aquí ja seria trencar cames, eh? La defensa del Madrid jo crec que ja és... Aquí és quan es poden perdre els papers. I tu demostres que els perdries, això està clar. Jo trencaria moltes cames ara mateix. I Mbappé que balla i balla i balla. La deixa enrere per Di Maria. Di Maria que prova el xut a les mans de Courtois. Són molt bons, aquesta gent, eh? Sabem si competeixen, aquesta gent? No sabem. Voleu que fem un partit després nosaltres contra? Jo veig molt... Potser 0-15, eh? Jo veig que em fa mal una mica... Jo començo a fer filigranes i crec que potser trec 3 vermelles al meu equip. Sí, correcte. Aquí hem vist molt de fair play, això és veritat. Ojo, chilena? Fer un golet, no. La té encara Valverde. Va, el gol de l'honor. El gol de l'honor, sisplau. I Valverde que acaba rendint. El gol de l'honor. I Neymar, que pot fer un 3 contra 1, però s'equivoca en l'entrega. El Madrid, todos a l'ataque, va, todos a l'ataque. La del pati d'escola, aquest gol val per 5, nois. Vinícius, cross, que s'espera. Prova xut de lluny, mare meva, el defensa del PSG des del terra. És que no la fotran, ni la fotran. Valverde per Modric, sí que la fotran, confiança cega, va. Es mereixen un gol, que han arribat fins aquí fent un partidàs. Modric, rebenta el cap de Kroos, però Kroos pot controlar, rebenta les mans del central, però no hi ha penaltis. Però és que crec que controlen els defenses i... Ai, mare de Déu. Mare meva, Mbappé, que torna a córrer solet, eh? No l'atrapa, eh? No l'atrapa Militao. Busca el passe de la mort per Di Maria i el gol. 0-7. Quin abús. Ens hem de treure el barret. Quin abús. Està sent espectacular. Bé, sembla ser que s'acabarà el partit en breus. Es podria deixar fer el gol de l'honor al Madrid? Em sembla que han dit que no. No? Home, si juguen una cadira, la cadira... No passa res. El Madrid que ho intenta la desesperada al gol de l'honor. Queda un minut. La toca Kroos. Queda un minut, vinga, va. Ai, però el central, la talla, Hakimi la talla. Vinga, Kroos. Kroos recupera. Vinga, Kroos. Prova el xut, fora. Prova el xut i s'acaba, i aquí s'acaba la final. Kroos ha precipitat. Pip, pip, pip. Enhorabona als 4. Ha sigut un partidàs.
L'home del partit sembla que és Mbappé, que n'ha fet 4, eh? 4 gols d'Mbappé. Anem a entrevistar a veure què diuen els guanyadors. A veure què diuen els guanyadors. Anem a entrevistar aquesta gent. I a veure el públic, també m'enduc el públic aquí, ja me l'enduc jo. Ha guanyat la gent de Bet & Win, recordem, els guanyadors són l'Arnau i el Guillem. Jo, a veure, els perdedors que han dit aquí, com ho veus això? Bé, sí. O sigui, bestial. Ens ha faltat marcar i una mica més de nivell. Ostres. Sí, s'ho mereixen, es mereixen 4 cadires, eh? Us hem vist bé, no? En els primers partits us hem vist bé, però és que aquests tios... No sé... Sí, hi ha hagut golaços mortals. Sí. Avui venien molt a tope. Bueno, un aplaudiment. No, vull dir... Molt bé, molt bé. Un aplaudiment exacte pel Gofio Squad, pel Sergi i l'Enrique. Jo tinc aquí ara la gent del Bet & Win, l'Arnau i el Guillem. Enhorabona per guanyar la cadira. Quants anys fa que jugueu al FIFA? Bueno, jo vaig començar amb el PES6, vaig passar al PES9... Quina edat? Després... Quina edat tenen? Jo 23. 23. No, jo també fa molts, no sé, però més o menys, el PES10 o alguna cosa així. FIFA 13. No, jo tinc 18 anys. Ah, aquest té 18 anys, vale. Collons. Exacte. Doncs 18 i 23 i juguen des de sempre, primer al PES i després al FIFA, eh? Des del FIFA 12. Sí, el 12 va començar amb els canvis bons, Ultimate Team crec, el 14 o... Sí. Sou molt fans d'Ultimate Team o que juguen parelles, feu més coses de Club diners, Pro eh? I tal? Tenen cara d'haver-se gastat diners. No havíem jugat encara junts abans d'aquest temps. Ah, vale. O sigui, és la primera vegada que jugueu junts. Sí, és el 5è o 6è partit, per dir-ho així. No he practicat ni res. Això és nivell. Nivell Codons. I... Vale. Bueno, que havia jugat 2 contra 2 amb un amb amics, però amb ell mai. Molt bé. Doncs enhorabona, perquè heu demostrat una compenetració que no haguéssim dit mai que era el primer cop que jugàveu junts. Les cadires són vostres, les heu guanyat, o sigui que felicitats. Moltes gràcies a la gent de Vic Jove per organitzar aquest torneig, regalar cadires i regalar espectacle. Gràcies a tothom. Bé, i donem la benvinguda a la regidora de Joventut, Bet Franquesa, que farà l'entrega dels premis. Un aplaudiment. Felicitats, eh? No, res, felicitar-vos perquè sou uns cracs. Doncs a gaudir de la cadira. Els finalistes sí. Poden venir, un moment. Els semifinalistes, els segons, també poden pujar, que també tenen un reconeixement. Aquí. Molt bé. Un aplaudiment, sisplau. Vosaltres sou de Vic, també? Sí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Per sort, aquí no es veu gaire. Molt bé, doncs, nois. Cadira per vosaltres. Va, i a disfrutar-la. Per a tu això cada hora... Home, que vinguin els segons, també. Clar, fem una foto. Tenim aquí també els semifinalistes que no han... Sí, venim tots cap aquí, no? Heu pogut, perquè hi havia el profe i tot. Sí, estava el profe amb nosaltres.